Bé, molt bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta jornada de debat i reflexió sota el títol Quan s'utilitza el nom de l'evidència en va, de la mà de la germana Teresa Forcades. En aquesta jornada són diversos els objectius que pretenem assolir, però si més no, que ens permet obrir les portes a la reflexió i al debat respecte a aquest concepte tan utilitzat com és el de l'evidència i que dona peu a pensar que ja hi ha poc a discutir perquè el propi concepte sentencia. Doncs ens al contrari, creiem que hi ha molt a dir i per això avui el motiu d'aquesta jornada. Com molt bé sabeu, per aquesta corporació la recerca infermera és una prioritat des de fa anys perquè entenem que el creixement disciplinar i la consolidació dels pilars que la sustenten passen per una infermeria basada en la nostra evidència. Som una professió que històricament ens hem centrat bàsicament en el procés i no tant en el resultat i això ens ha fet que tinguem certes febleses per mostrar l'aportació de les intervencions infermeres a la millora de la salut de les persones, de les famílies i a la societat. Cal reflexionar quins són els paranys, els obstacles i els impediments que ens trobem i ens trobarem a l'hora de poder fer recerca infermera. Jo la veritat que sense més preàmbuls cedeixo la paraula a la Núria Cuixart, directora de programes del col·legi, que passarà a presentar aquest acte i a la ponent d'avui, que és un privilegi poder-la tenir entre nosaltres. Moltes gràcies per venir. Gràcies. Moltes gràcies. Molt bona tarda, gràcies per haver vingut. En un dia important, un dia esperat i un dia desitjat. L'esforç, el compromís, la dedicació i ja els assoliments en recerca infermera els darrers anys han estat molt grans. Tan gran, però, com els obstacles que molt sovint hem hagut de vèncer. Venim de, i persisteixen encara, les dificultats o els obstacles relacionats amb les condicions en les quals les infermeres fem aquesta recerca, com l'activitat no integrada dins de la nostra pràctica diària, com les insuficients fonts de finançament, les massa freqüents dificultats d'aplicabilitat real i un llarguíssim etcètera. Però també és cert que cada vegada més sovint s'identifiquen més esforços individuals i grupals. Cada vegada més també veiem augmentar el ventall dels àmbits infermers on es generen preguntes que esdevindran ben segur recerques futures. Anem millorant i molt en les àrees d'estudi que ocupen els nostres esforços investigadors i la possibilitat de doctorar-se en infermeria ajuda i ajudarà encara més a formular preguntes i a buscar respostes des d'una concepció disciplinar pròpia, des d'una perspectiva diferenciada que fonamenti les nostres intervencions professionals. Per tant, és de tota evidència que aquests darrers anys les infermeres hem construït un patrimoni professional que ens diferencia i que ens anomena i que fa fins i tot que diguem orgullosament que tenim cura de les persones. I això ja no ho discutim. Però també és cert que aquest tenir cura ha estat sovint, o fins i tot la seva pròpia naturalesa, ha generat dificultats en aquest camí de professionalització. Pel seu valor indeterminat, pel seu valor intangible, perquè la infermera l'ha hagut de recuperar fins i tot com a objectiu professional. Perquè sovint també, i és veritat, no som capaces de defensar aquesta orientació cuidadora en les nostres intervencions, en els nostres resultats, i per què no dir-ho, però també principalment perquè les propostes del cuidar competeixen amb gegants com el fort enfocament biologista, l'excessiva medicalització i els interessos pel manteniment d'un poder que difícilment persistiria en un model que de veritat de les bones, tant com moltes vegades se n'omple la boca, fos centrat en les persones, de lideratge compartit i on la presa de decisions pivotés sobre qui millor pot donar-ne una resposta. Potser hauríem de ser tots plegats,
o tots plegats hauríem de prendre més consciència que el tenir cura és una autèntica revolució, perquè capacita les persones per prendre decisions, perquè parla de salut tant com de malaltia i perquè molt sovint posa contra les cordes l'actual priorització dels objectius i dels recursos destinats a l'atenció per la salut. I aquí és on tenim la grandíssima dificultat que alhora també esdevé el nostre gran repte. I per això, a no ser que emprenguem aquesta veritable consciència i posem fil a l'agulla amb tota la contundència que siguem capaces, no girarem aquest enfocament del nostre sistema de salut a favor d'aquest tenir cura professional, perquè ho fem perquè les infermeres sabem dels seus beneficis, perquè sabem que la salut depèn de factors molt diversos, perquè l'entenem com aquella manera de viure autònoma, solidària i joiosa que definia Jordi Gol i que capacita les persones a prendre decisió sobre la seva salut. I això fa por, perquè a més intentem que se'n responsabilitzin i perquè les infermeres estem compromeses amb aquest objectiu professional que transcendeix a la recuperació d'aquesta salut i s'orienta cap a caminar al costat de les persones perquè puguin gaudir d'una vida tan plena com abans de la malaltia. Però el nostre sistema de salut encara actua tremendament emporuguit. Sembla que tots plegats els faci por obrir una porta que creï una corrent d'aire que no puguin controlar. Potser per això, quan ja col·lectivament hem pujat en aquest volgut carro de la infermeria basada en l'evidència, apareixen més topalls. Tots estem d'acord en que l'evidència és o ha de ser sinònim de seguretat i de garantia, però alhora veiem indefensament com s'utilitza el nom de l'evidència en va. I d'aquí el nom d'aquesta trobada, quan s'utilitza el nom de l'evidència en va. I per això vam creure que havíem de reflexionar al voltant dels perquès d'aquests topalls, del perquè el reconeixement d'unes evidències i d'altres no, perquè s'exigeix un nivell d'evidència impossible d'assolir quan es vol tenir en compte, o que els vol tenir en compte és la subjectivitat de la persona. Per què dels monopolis relacionats amb l'evidència? De qui subvenciona aquestes evidències i quines evidències són difícilment o de vegades impossiblement subvencionables? Potser quan no hi ha un producte al mig? I és clar, l'aportació infermera es basa en aquesta relació, amb les persones, moltes vegades sense un producte al mig. De quan l'evidència s'utilitza com a arma de poder, poder no sinònim de capacitat, sinó sinònim de pressió o de coacció. Quan persisteixen aquests tòpics de les medicines o les teràpies oficials que se'ls suposa basats en l'evidència versus medicines, teràpies alternatives que se'ls suposa per definició o per defecte de que no estan basades en l'evidència. O com els mitjans de comunicació tracten moltes vegades les informacions de contingut científic de manera completament sensacionalista, donant pes desigual a aquestes diferents evidències. I per fer-ho, per desenredar aquest entrellat, vàrem demanar ajuda a una monja benedictina del monestir de Sant Benet de Montserrat, doctora en salut pública per la Universitat de Barcelona, amb una tesi sobre medicines alternatives, i doctora de la Facultat de Teologia de Catalunya, amb una tesi sobre el concepte de la persona, la teologia trinitària clàssica, en relació a la noció moderna de llibertat com a autodeterminació. Així es diu. I què ha realitzat, i per això ara ho explico, per si no en teníeu prou, la seva investigació de postdoctorat a la Universitat de Humboldt a Berlín, ella sabeu que compagina l'estada a Sant Benet de Montserrat i a Berlín, a fi d'aprofundir en el diàleg entre la noció teològica de la persona i les nocions de subjectivació de certes antropologies contemporànies. I direu, doncs déu-n'hi-do per aclarir-nos, no? Doncs mireu, vam pensar que sí. Vam pensar que sí perquè almenys les persones del col·legi que les hem seguides i sobretot, jo sé, l'Anna ha llegit la tesi, la Maria Antònia em sembla que també, jo també,
ens suggeria, que ho estàvem demanant en aquesta monja benedictina, perquè és una dona que es pregunta com és possible que no es pugui tocar el principi del màxim benefici econòmic i en canvi sí es pugui desmantellar l'estat del benestar. A una dona que creu que quan un govern actua contra l'interès general dels ciutadans cal respondre amb mesures pacífiques però contundents, que ha impulsat un moviment social en el nostre país amb l'objectiu i nom, de procés constituent. I perquè és una dona que està convençuda i ens ha convençut que tots plegats hem de passar de la queixa i esperar que la solució ens vingui des de dalt o des de no sé on a obtenir-la des de baix. Hem demanat ajuda, doncs, a una dona capaç de convertir en paraula planera, però rigorosa i precisa, conceptes complexos d'un món complex i argumentar afirmacions com, i he agafat aquest de Teresa perquè a mi és el que més em va impactar, de l'explicació de la unió no és la uniformitat ni la homogeneïtzació a partir de l'exemple de dues gotes d'aigua i un gat, que espero que utilitzis. Pau i bé, Teresa Forcades, i moltes gràcies de tot cor. Gràcies. Doncs moltes gràcies per la convidada i per la presentació. Jo no ho tenia previst, explicar això de les gotes i del gat. Sí, de cas després a la diguéssim, a l'estona de diàleg, si voleu m'ho pregunteu per què. Però tu m'ho preguntes, Núria? Doncs bé, amb aquest títol tan bíblic, no? Aquest utilitzar el nom de l'evidència o quan s'utilitza el nom de l'evidència en va, té aquestes ressonàncies del llibre doncs, de l'Èxode, quan aquest nom de Déu que s'utilitza en va, jo crec que les que me l'han proposat doncs, ja ho han fet així amb una doble intenció, i crec que és adequat perquè és veritat que quan es parla del nom de Déu en els llibres bíblics es parla en un sentit de referent d'autoritat. És a dir, quan s'utilitza aquest nom de Déu, allò vol dir que aquí hi ha una força que va més enllà de la simple opinió i el que hi ha és una cosa més aviat normativa, o no més aviat, sinó per aquesta cultura antiga absolutament normativa i a la qual no pots, de la qual no pots prescindir-ne, de la qual no pots dubtar-ne. No? Això és aquest referent que per això no es pot utilitzar en va. Doncs suposo, perquè el títol, com us dic, m'ha estat proposat doncs, per vosaltres, però suposo que el fer servir aquesta paraula evidència juntament amb aquest context d'utilitzar-lo en va o de vades, doncs jo entenc que és perquè hi ha aquest paral·lel dient avui en dia la paraula de Déu, que hi ha persones que encara la fem servir, però doncs, no és la font d'autoritat, no és la font de normativitat, no és el referent respecte al qual la persona sap què és el que pot fer o deixar de fer. I en canvi, sobretot en l'àmbit sanitari, sí que tenim aquesta evidència científica com allò respecte al qual no és una opció posicionar-s'hi doncs, a favor o en contra, sinó que el que es tracta és de demostrar si és evident científicament o no, però si està demostrat, llavors allò és normatiu. M'he explicat amb això? O sigui, suposo, no? Glossant aquest títol, com jo l'he entès. Llavors, a la meva intervenció, que doncs, potser parlaré uns 40-45 minuts perquè després hi hagi estona per poder fer diàleg i doncs, crec que serà molt rica la part de compartir, però com a mínim m'agradaria tocar dos aspectes que em semblen rellevants per reflexionar sobre l'evidència. I el primer serà el títol l'anèmesi metodològica. Llavors ja explicaré aquest títol a veure què vol dir. Anèmesi metodològica. I el segon és una reflexió sobre el placebo i l'efecte placebo. No? Posar una mica això sobre la taula. I abans de començar amb l'anèmesi metodològica, que és la primera part, doncs un context perquè jo crec que en els darrers 20-30 anys hi ha tres tendències que en l'àmbit de la medicina estic veient amb preocupació perquè totes tres les considero negatives, estic veient que estan proliferant, estan augmentant, estan guanyant força i estan relacionades l'una amb l'altra i amb el tema d'avui, per això les vull anomenar al començar. Aquestes tres tendències que veig que creixen, i quan dic medicina, doncs potser hauria de corregir-me i dir cada vegada l'àmbit de la salut, però medicina entenc evidentment que no, infermeria, medicina, salut, i ho faig servir ara en aquest context com a sinònims. Doncs aquestes tres tendències són la primera, òbviament la privatització de tot el que són l'atenció sanitària. Jo vaig formar-me als anys 80 aquí a Barcelona, la meva llicenciatura és de l'any 90,
en un context on la universitat era eminentment pública, avui en dia ja no es pot dir això de la universitat, on l'assistència hospitalària feia poc que havia començat, però ja en els anys 80 estàvem en el moment, un dels moments forts d'una assistència sanitària de cobertura universal i quan en diem gratuïta, que ja sabem que està finançada doncs, pel treball de totes i tots, però que no es financia l'acte terapèutic, sinó que això queda financiat a través dels pressupostos generals de l'Estat perquè es considera doncs, que això és un dret de les persones i no pas una mercaderia per la qual hagis de posar preu i doncs, entrar dintre de les dinàmiques de mercat. Clar, aquest és l'entorn on jo m'he format. Recordo encara ara amb molta força quan vaig anar als Estats Units la primera vegada la sorpresa i el xoc gairebé que vaig tenir de trobar-me persones que no només no els semblava desitjable aquest model de sanitat pública, sinó que fins i tot dubtaven que pogués existir quan era el que aquí teníem i en molts altres llocs. I això, als Estats Units, sabeu que tenen el Canadà fent frontera i el Canadà també tenien un sistema doncs, de cobertura universal. Segueixen tenint, però amb tots els, diríem, les rebaixes que aquí també estem experimentant, les retallades, etc. Doncs malgrat això, jo em vaig adonar de com era de possible que allò que jo havia experimentat com una obvietat, hi hagués persones, no només, com deia, que els assemblees que potser no era desitjable, sinó que deien, sí, sí, clar, com a Cuba, oi? I com a Rússia, eh? I com, és a dir, buscar associar el que era una sanitat de cobertura universal amb un règim polític que per ell significava manca de llibertats, manca d'opcions, manca d'oportunitats. Quan jo, que venia de fora, el que vaig observar als Estats Units és que la gent tenia moltes menys opcions. Perquè, evidentment, i això no és el tema d'avui, no m'allargaré, però quan tu entres a la retòrica de la medicina privada com aquella que et permet triar, això dependrà de quina, diríem, capacitat adquisitiva econòmica tinguis. No? I com més alta la tinguis, però alta vol dir molt alta, eh? Aleshores potser sí que podràs triar d'una forma sense límits, però com la tinguis normal, i ja no et dic res si la tens doncs, una mica per sota del que es pot considerar la mitjana, aleshores les teves opcions queden molt més restringides. Privatització, la primera d'aquestes tendències. La segona és la protocolarització. I la protocolarització és obvi que la medicina cada vegada és més complexa per l'acúmul de coneixements i per la diversificació de les especialitats i, per tant, jo no tinc res en contra que hi hagi equips d'expertes i d'experts doncs, que reuneixin i que facin uns criteris amb els quals les altres persones doncs, puguem guiar-nos a l'hora de fer un acte terapèutic. Per mi això no és cap dificultat. El problema quin és? I per això he dit que les tres tendències que anomenaré estan relacionades. En un context de pressió privatitzadora del sistema de salut, quan s'introdueixen protocols, aquests protocols no acostumen a ser protocols neutres, sinó que són protocols en els quals hi ha uns interessos molt grans per introduir-hi determinades proves que tinguin darrere d'aquestes proves un test o un kit que estigui patentat o determinades intervencions farmacològiques també a darrere amb la previsió d'un guany. És a dir, que hi ha protocols, i podríem posar el cas de l'embaràs, aquí abans he saludat amb una llevadora, doncs el cas de l'embaràs, la medicalització de l'embaràs, que ara serà la tercera que ara anomenaré, està relacionat, per què? Perquè hi ha aquests protocols. Doncs potser sí que venen de l'esforç humà, que també ara en parlaré, dels seus límits, i és molt important que els acceptem. No tot és un joc d'interessos obscurs. Però, si tu permets que dintre de la sanitat hi hagi aquest joc d'interessos econòmics privats, aleshores tens, has introduït un factor que va directament a favor de poder promoure uns protocols que no estiguin fets en funció del benefici de la persona malalta, sinó que estiguin fets en funció dels guanys privats d'unes certes companyies. La protocolarització també té a veure amb la diríem, disminució de la individualització en medicina, que això és un tema que crec que infermeria el teniu com molt central i hauria de ser en tot l'àmbit mèdic, però cada vegada més el que seria la part doncs, de metges i metgesses, hi ha com una por, i als Estats Units això ho vaig viure molt, que sabeu que vaig fer l'especialitat allà, vaig treballar-hi 5 anys, hi ha una por creixent a la demanda. Clar, dintre d'aquesta privatització creix aquesta por a la demanda i amb això el que s'aconsegueix és que es reforcin aquests referents suposadament objectius, i d'això n'hem de parlar més avui, suposadament objectius, que donen una seguretat almenys per dir que jo he fet el que diu el protocol. I si he fet el que diu el protocol, a mi no em pots denunciar. Una altra cosa és si el pacient s'ha mort o si ha tingut un efecte secundari, però a mi no em pots denunciar perquè he fet el que diu el protocol. Per tant, l'acte terapèutic que està basat precisament en la confiança i en aquesta confiança que fa que qui l'exerceix
metge, infermera o qualsevol professional assumeix una responsabilitat, aquesta protocolarització el que fa és afeblir aquest sentit de responsabilitat real, afeblir, per tant, aquesta relació en el que té de més individual i en el que pot tenir de sortir-se dels protocols com faci falta, no? Com sabeu, en els metges i metgesses tenim, i fins ara, si la cosa no ha canviat, seguim tenint la possibilitat de receptar medicaments per patologies per als quals no estan indicats, perquè tu et responsabilitzes que per alguna cosa has fet els 6 anys de carrera, més si els has fet els 5 d'especialitat, més els que siguin si has fet doctorat. No? Aquesta responsabilitat pot prestar-se abusos, però jo no concebo l'acte terapèutic a cap dels nivells si no és amb aquesta responsabilitat present, perquè si no es converteix, es desnaturalitza la meva manera d'entendre i el que esdevé és un acte allunyat de tot el que el fa humà en el sentit més profund. 3 tendències, per tant, que són una mica de context: privatització, protocolarització i la tercera, medicalització, que és aquesta expansió del model mèdic perquè entri a cobrir aspectes de la vida humana que no tenen per què ser interpretats de forma mèdica. Per exemple, quan es parla dels índexs de depressió juvenil, les estadístiques o els estudis que jo conec parlen d'un 45% d'adolescents nord-americans que en un moment o altre han pres antidepressius. Això, que ara es diu depressió infantil o juvenil en aquest cas, potser abans en dèiem l'edat del pavo, no? O en català, un dia em van dir com es diu, em van dir que es deia, ja no me'n recordo, ah sí, a Girona en diuen l'edat del lloro, m'ho van dir. Doncs, bueno, del pavo o del lloro, però el que està clar és que és esperable que una persona adolescent, quan comença a enfrontar-se en el món sense la protecció de la família o desitja ja anar-se allunyant d'aquest nucli familiar, es trobi amb, diríem, problemes d'adaptació en aquest entorn. El cos, a més, li està canviant i, per tant, això que en diem l'edat del lloro o l'edat del pavo, doncs vol dir que hi haurà uns puja i baixes emocionals que l'altre no sap ni què fer amb ells i que hi haurà, doncs, una situació de desconcert i de primer enamorament. Quan et vagi malament et pensaràs que ja t'has de tirar la via del tren i tot això, no? És molt diferent que la teva societat, que el teu entorn, que la teva família, que la gent en qui tu tens dipositada la confiança et diguin, ah, l'edat del pavo, molt bé, o que et diguin, ui, tens una depressió. Això és una depressió juvenil i anem a medicalitzar, anem a farmacològicament tractar-la com el 45%, 45%, eh? És a dir, en cap cas jo nego la possibilitat que un adolescent tingui depressió, és obvi que pot tenir-la. Com? Tampoc és el tema d'avui, però jo tampoc nego la possibilitat que un infant pugui tenir un trastorn, que li podem dir per activitat o no, però això em sembla que és una obvietat. Ara bé, un 45% dels adolescents amb depressió, això no ho puc acceptar de cap manera. Un 8% dels infants amb hiperactivitat no ho puc acceptar de cap manera. Això són uns índexs epidemiològicament extrems i, a més, instituïts amb una rapidesa que s'ha de fer una anàlisi crítica dels interessos que hi ha al costat, i aquí el que es demana és una resposta, crec jo, per part de les professions mèdiques, completament crítica, frontal, i de, doncs, confrontar aquests interessos, que són els únics, a la meva manera d'entendre, que ens poden explicar aquests índexs. Eh? No que existeixi la cosa, sinó que existeixi o se'n parli amb aquestes incidències de 45%, el mateix amb el trastorn de la disfunció sexual femenina, un 45%, un altre context en el qual a mi em sembla inacceptable des de precisament el punt de vista de què significa la ciència i com es fonamenten les afirmacions mèdiques. Medicalització també és tot un altre tema, però això només era com una introducció. 3 tendències, torno a dir-ho, la privatització, la protocolarització i la medicalització. I d'aquestes 3 ja veieu que les he situat així, perquè la primera, la privatització, a mi em sembla que és la força que hi ha al darrere de la protocolarització excessiva i la força que hi ha al darrere de la medicalització, tal com ara l'estava descrivint. Perquè si no, no s'entén. Qui pot tenir interès en col·locar un protocol que no sigui el millor pels pacients? Doncs si no és un interès de privat econòmic, home, potser sí, pot ser. També és veritat que la persona... Som complexes i també de vegades hi ha qüestions de prestigi, no? Tu dius, doncs això, com que és la meva idea, que s'ha de fer així, jo vull que el protocol digui que tothom passi, també pot passar, no? També passa això. Per tant, d'interessos humans n'hi ha més que els purament comercials, econòmics o de les farmacèutiques, però em sembla a mi una obvietat que en el context actual aquests són uns interessos que són absolutament prevalents. Perquè no me n'oblidi, després citaré aquest autor una altra vegada, però per no oblidar-me'n, i segur que la majoria de les que sou aquí ja el coneixeu, però us voldria recomanar aquest llibre de Peter Goetsche,
Deutsche és un científic que ja segueixo de fa temps, a la tesi doctoral vaig estudiar alguns dels seus articles. És un epidemiòleg danès, Peter Goetsche, i hi ha el seu llibre darrer traduït al castellà que es titula Medicamentos que maten y crimen organizado. Per un títol senzillet, no? Vull dir allò, no senzill, discret, vull dir allò que... Medicamentos que maten y crimen organizado. I per què us el recomano? No només perquè l'autor us puc garantir que té, no, aquest prestigi a nivell internacional per la seva seriositat investigadora, sinó perquè, a més, aquest llibre ha guanyat el primer premi, bueno, el primer no, perquè només n'hi ha un, el premi, ha guanyat el premi que dona la British Medical Association al millor llibre mèdic de l'any. I el va guanyar l'any passat. O sigui que la British Medical Association ha donat la seva menció d'honor, el seu premi, a un llibre que es titula Medicamentos que maten y crimen organizado. Això com per indicar que quan parlo d'aquests interessos o quan en parlem, perquè doncs això no és un tema menor i jo el vull posar sobre la taula començant perquè sapigueu en quin context faig la meva intervenció. Doncs això era a tall d'introducció. Ara deixeu-me que us comenti, per entrar ja en el tema de la nèmesi metodològica, un estudi que es va publicar amb una revista que es diu International Journal of Epidemiology, es va publicar l'any 2004. I aquest estudi era fet per un grup d'investigadors noruecs i era un estudi que demostrava la correlació, l'associació que existia entre el fet de néixer amb baix pes i estar a l'atur. A la vida adulta, no tenir feina. I era una correlació. Us he citat la revista perquè aquesta és una d'aquestes revistes d'impacte que doncs, és una de les vies per on avui en dia l'evidència, abans preguntava la Núria quina evidència és valida, quina no, per quines vies ens arriba l'evidència, doncs està clar que aquestes revistes, diríem fòrums d'intercanvi científic que tenen un índex d'impacte més elevat, doncs són els que a tothom voldria publicar. Doncs l'International Journal of Epidemiology l'any 2004 publica una associació entre el baix pes en néixer i quedar-se a l'atur, doncs evidentment a la vida adulta. Tres anys abans, una altra de les revistes de referència, que és el British Medical Journal, havia publicat un altre estudi, perquè no sé si us en recordeu que durant aquests anys va estar molt de moda això del baix pes, no? D'estudiar el baix pes i veure doncs, quines conseqüències hi havia a la vida adulta. Doncs el 2001, el British Medical Journal havia publicat un altre estudi que correlacionava el baix pes en néixer no amb quedar-se a l'atur a la vida adulta, sinó amb quedar-se solter a la vida adulta. I aquest va ser també publicat. I això vol dir que científicament aquests dos estudis tenien tots els ets i uts, tenien tota la, diríem, rigor metodològic necessari. Evidentment, cap d'aquests investigadors que van publicar un o altre estudi pretenien o afirmàvem d'una forma rotunda que el baix pes fos la causa d'això que havien trobat que estava correlacionat. Aquí hi ha una cosa que en estadística en diem la fal·làcia post hoc propter hoc. Això és una llatinada, però vol dir post hoc és després de, propter hoc és a causa de. I qualsevol que fa el primer curs d'estadística doncs ja li expliquen que post hoc no és el mateix que propter hoc. No? Que si jo ara dono un cop a la taula i s'apaga el llum, pot ser casualitat. No? I no vol dir que una cosa sigui la causa de l'altra. Per tant, semblaria que, mira, és una anècdota, però aquí no hi ha més a dir. Però quan jo parlo de nèmesi metodològica, ara ho he d'explicar una mica més què vull dir. Aquesta paraula nèmesi és també la paraula d'una deessa grega, que de fet, si us en recordeu, de Prometeu, el qui roba el foc en els déus, que després el castiguen encadenant-lo amb una roca i hi ha aquella àliga, que, doncs aquest càstig és encarnat per la deessa Nèmesi. O sigui, Nèmesi vol dir venjança, no? Jo faig servir aquesta paraula, que la va fer servir al seu moment, doncs, l'Ivan Illich, ho faig servir en el context metodològic per indicar, no, que de vegades tu pots utilitzar un mètode científic malament. És obvi que pots, no? Tu et pots equivocar en el mètode científic i pots tenir un resultat que sigui fals perquè t'has equivocat, un error humà. No, no, això no seria Nèmesi metodològica. La Nèmesi metodològica és quan tu, fent servir perfectament i amb tots els ets i uts un mètode, el que en realitat obtens no ajuda a promocionar la salut, sinó al contrari. Això és la nèmesi metodològica, tal com us l'estic definint ara. És una definició que doncs, us proposo jo, però que a mi m'ajuda a entendre quin és el perill de l'eina que tenim avui en dia, que és una eina
molt diversificada, que en diem l'obtenció de l'evidència científica, però que això és una paraula només. Quan tu et poses a fer un estudi, i moltes doncs, ja en teniu experiència i n'esteu fent en aquest moment, és bastant complex fer un estudi i decidir quines eines has de posar. És a dir, la matemàtica és una ciència exacta. La matemàtica aplicada a les ciències socials no és una ciència exacta. Perquè entremig de l'aplicació de la matemàtica, que és una ciència exacta, a les ciències socials, a les mèdiques o també a les altres, entremig hi ha tot un ventall de decisions que s'han de prendre i que són decisions des de polítiques a personals, de temps, d'energia, de condicions doncs, que formen part de la vida humana. Més exemples d'això. Aquest estudi del 2004, perquè es vegi ben clar, no? L'estudi del 2004 evidentment no va passar sense crítica. No? Hi va haver respostes crítiques en aquest estudi que van dir però això què és publicar un estudi així? Aquí no hi ha cap base per poder entendre que això pugui ser una associació rellevant clínicament. Per tant, el fet de publicar-lo el que està fent és induint a una diríem, possibilitat que si la volem estudiar o si volem actuar en funció d'aquesta possibilitat, perquè la ciència només et dona probabilitats, no? Et diu, això és una associació que hem trobat i aquí ho deixo, la revista mèdica. Bueno, llavors, si tu ets una persona que en aquest cas tens la situació d'estar en atur a la vida adulta i resulta que trobes aquest tipus d'informació a la revista d'epidemiologia, llavors el que pots fer és plantejar-te que potser vols fer una associació d'afectats per aquest tema. I si hi ha una associació d'afectats, tens una sèrie de drets. És que sembla ridícul, però és que és un cas real, això. Eh? I tens una sèrie de drets. I si tens aquesta sèrie de drets, doncs potser pots demanar que hi hagi una sèrie d'intervencions amb els nens que doncs, tu vols protegir perquè tu t'ha passat i tu ja ets adult. Es posa en marxa el problema. El problema és que el post hoc, propter hoc, la fal·làcia, està clar que tothom sap, en medicina i en ciència i en qualsevol classe de primer d'estadística, tothom sap que l'associació temporal no equival a la causalitat. Això ho sap tothom i no és cap novetat. Però, i aquí ve el punt, l'associació temporal no equival a la causalitat, però tampoc l'elimina. Aquest és el punt vulnerable, o un dels punts que avui volia tractar. Que no l'elimini vol dir que un cop tu has trobat aquesta associació, i avui en dia tenim paquets estadístics, que també deveu fer servir cadascuna doncs el que us sembli més útil, però hi ha uns paquets estadístics d'una potència tal que en un temps rècord poden fer anàlisis d'una complexitat tal que pesques, no? I a més es fa servir aquesta paraula, en anglès phishing, i aquí també, no? Es pesquen associacions, a vegades les vas a buscar, que això no hauria de ser mai. No? Tu sempre hauries, científicament, de partir d'una hipòtesi que estigui fonamentada i contrastar-la després amb les teves eines científiques escaients. Però de vegades la hipòtesi que tu buscaves no et surt i dius, a veure, i si mirem, i amb els paquets estadístics pot fer això, i es fa. Llavors trobes una associació com aquesta, que està publicada, o aquestes dues que us he dit, baix pes en néixer, està a l'atur, que sembla un absurd, o baix pes en néixer i estar solter a la vida adulta. Un cop has trobat això, ningú afirma que això sigui la causa, però ningú pot negar-ho, que això sigui la causa. Queda oberta una possibilitat que fa que, unida amb una maquinària, que té a veure aquests interessos privats en promocionar doncs, una sèrie de tractaments o de possibilitats de tractament i una sèrie d'eixamplament cada vegada més gran del model mèdic a nivell social, és a dir, la medicalització que us he comentat abans, això porta a la pràctica aquest eixamplament. Jo no conec que realment aquesta hipòtesi de que la gent a l'atur sigui perquè van néixer amb baix pes, que és una ironia encara cruel en el context actual, que això s'hagi portat a la pràctica, però sí que conec, i moltes coneixeu el cas de la disfunció sexual femenina, que té un origen que és com això del post-hoc propter-hoc, i després hi ha hagut tota una maquinària que dura fins avui, perquè jo vaig seguir molt bé el cas de la disfunció sexual femenina quan va començar, fins que l'any 98, l'any 2000 poc, va ser que la FDA, la Food and Drug Administration dels Estats Units, va prohibir el pagat de testosterona per tractar-la. I jo m'havia quedat aquí, però un dia que estava a Berlín vaig veure el metro anunciat pagat de testosterona de Procter & Gamble. I dic, però com, què ha passat? Bueno, van dir que no als Estats Units, però després ho van venir a patentar a Europa. És a dir, que aquestes maquinàries que es posen en marxa quan hi ha un ús de les eines científiques que no té prou en compte els seus límits. Això també li podríem dir simplement un ús no científic, sinó cientifista. Quina és la diferència entre ciència i cientifisme? La diferència és que la ciència es defineix per ser conscient dels propis límits. La ciència no té, com a tal, la ciència no té pretensions de totalitat. No les ha tingut mai, la ciència.
Nosaltres són els cientistes, els cientifistes i els pseudocientífics. Però la ciència no ha tingut mai pretensions de totalitat. I això vol dir que és conscient, que treballa amb hipòtesis i amb probabilitats. I que, per tant, tu demostres quelcom i allò està demostrat fins que, fins quan? Fins que arriba una demostració millor. I aquesta és una consciència que en medicina moltes vegades s'ha expressat amb el que se'n diu exercir la medicina amb aquests dos braços, no? Que un és la part científica, i l'altre és la part de l'art de la medicina. Hi ha la ciència de la medicina i l'art de la medicina. I quan algú diu l'art hi és perquè tenim poca ciència, és a dir, la ciència de la medicina i l'art de la medicina no es poden contraposar, com si l'un li prengués el terreny de l'altre, sinó que la meva manera d'entendre-ho és que l'art de la medicina té un àmbit d'actuació que mai l'amenaçarà la ciència, perquè és impossible, si entenem la ciència no com a cientifisme, sinó com a ciència, és impossible que amb això que en diem ciència puguem abastar la totalitat del que és l'acte terapèutic o podem abastar la totalitat del que és la fonamentació d'un acte terapèutic. M'estic explicant amb això? I al mateix temps al revés igual. És a dir, que jo no crec en un art, en una mena de desenvolupament de les capacitats de cura, per exemple, de, que facin doncs, irrellevant l'evidència objectiva o científica. A mi em sembla que això igualment, les dues bandes, em sembla que no només és un problema de poc desenvolupament, sigui de l'art, sigui de la ciència, sinó que jo crec que és un problema de límit intrínsec. I l'acceptació d'aquest límit intrínsec em sembla que és el primer, la primera constatació important a fer per després poder aplicar l'evidència d'una forma que sigui adequada i que no porti amb aquesta anèmesi, diríem, metodològica. He dit que parlaria de l'efecte placebo i de l'efecte placebo m'agradaria anomenar primer la diferència que hi ha entre quan es parla de l'efecte placebo en el que en podríem dir la medicina precientífica i la medicina que en diem científica. L'efecte placebo, o el placebo, millor dit, és conegut des de, doncs, des de sempre que s'ha exercit la medicina. Es fa servir aquesta paraula llatina, placebo, que vol dir em complau, i de fet ve del Salm 114, una altra referència bíblica, però ara no cal desenvolupar-ho això, però vol dir això, em complau, i qualsevol que exerceix un acte terapèutic, sigui a l'antiguitat o sigui avui, sap que és important o que és rellevant per al benestar d'aquella persona, evidentment si està en por o si no està en por, si està en confiança o si no està en confiança. I, per tant, tot el que pugui ajudar a que la persona que doncs no es troba bé augmenti la seva confiança, augmenti el seu benestar subjectiu, doncs això es coneixia a la medicina de l'antiguitat com placebo, placebo, i, per exemple, hi ha el diccionari mèdic Hooper del 1811 que defineix el placebo com aquella intervenció que està orientada a proporcionar un benestar subjectiu en el pacient o a la persona malalta sense, i això ho diu específicament, sense, però, que tingui cap tipus d'efecte objectiu. Això és el placebo clàssic. No? I direu, bueno, però és el mateix que ara. No és el mateix que ara. Aquí, quan entra la medicina científica, passem de placebo a una altra cosa que és molt diferent de placebo, que es diu efecte placebo. Això és una altra cosa. Una cosa és el placebo i una altra és l'efecte placebo, perquè precisament el nom efecte, això és desconegut a l'antiguitat. L'antiguitat dirien, però com que efecte? No té cap efecte. És a dir, efecte objectiu. Té l'efecte subjectiu i això està molt bé i el feien servir l'antigor i segons les estadístiques que tinc el seguim fent servir avui en un 60% dels casos o als Estats Units en un 80%, encara que sembli no, les estadístiques o els estudis que tinc de referència. Però una cosa és això, la part subjectiva, i una altra és quan s'anomena efecte. Això és d'un article que es va publicar al JAMA, si no m'equivoco, el Journal American Journal of the American Medical Association, a l'any 1955. I a l'any 1955 és aquest estudi de referència on per primera vegada subjectiva, o almenys es diu que s'ha objectivat, l'efecte objectiu del que en diem efecte placebo, o del que en diem placebo. I és aquell estudi que potser heu estudiat on sortia un terç aproximadament. Un terç de les persones serien susceptibles a tenir una disminució del dolor perquè es pensen que els hi has donat un analgèsic, quan no els hi has donat. O sigui, això és l'estudi, diríem, original, no? De l'efecte placebo, no del placebo, que això és des de sempre. L'efecte placebo, Becker, el 1955, publica aquest estudi on surt la dada de que aproximadament un terç de les persones, per tant, es comença a parlar de persones més suggestionables, de persones que no tothom és igualment, diríem, sensible amb això que ara ja no en diem placebo, sinó
efecte placebo, i per tant, a partir d'aquí és on surt la necessitat del doble cec, que ve de quan es constata l'efecte placebo, perquè abans doncs, tu podies tenir la noció de placebo, però això no t'afecta la metodologia científica. La primera metodologia científica, quan es fa l'estudi de l'estreptomicina, per exemple, es fa un grup control, això des del principi, però un grup control encara no és un estudi randomitzat aleatori a doble cec. Fer un grup control, tothom que vol fer un estudi dius, home, doncs posem-ne uns quants aquí i uns quants allà i mirem, no? Si els que els hi hem donat l'estreptomicina versus els que no, doncs a veure qui ha anat millor. Això és necessari per poder fer un estudi on tinguis aquest valor comparatiu. Però una cosa, i per què es fa el grup control? Doncs es fa d'una forma aleatòria, això també arriba aviat en ciència, perquè, home, perquè tu en el grup control, per exemple, si tu ets algú que té ganes que l'estreptomicina doncs, surti com a efectiva, aleshores, sense voler, potser hi posaràs la gent que tingui aspecte de més forta i més sana cap al grup de l'estreptomicina i deixaràs els altres a l'altre grup. Per tant, de seguida, el tema aquest de l'aleatorització. I el cec per part del terapeuta. Però el cec per part del malalt, no, el doble cec, que vol dir que tu no saps qui està prenent l'estreptomicina i qui està prenent la pastilla de sucre, tu vull dir el que fa l'estudi, però el doble cec vol dir que tampoc ho sàpiga la persona a la qual li dones. Bé, doncs, que no ho sàpiga la persona a la qual li dones, si allò que li dones de veritat és una substància activa o no, o tu et penses que és una substància activa o no, això es posa, diríem, com a estàndard de evidència científica o de qualitat d'un estudi científic a partir de l'estudi de Becker de 1955. I és perquè es creu que el placebo té efectes objectius. Això, el Goetsche, aquest mateix que us he dit del llibre aquest que ha tingut el premi de la British Medical Association, que critica la medicalització i la privatització i els interessos econòmics de la medicina actual, el Goetsche, junt amb un company danès, Hobartson, aquests el 2001 i el 2004, van fer uns estudis molt comentats, uns meta-anàlisis, tots dos són de la Cochrane, que sabeu que és la medicina basada en l'evidència, no? La International Cochrane Association, que després la citaré una miqueta més. I van fer uns estudis que a principis del segle XXI van dir l'efecte placebo no existeix. Becker, el 1955, va publicar això, però nosaltres hem recollit tots els estudis, un meta-anàlisi, tots els estudis que hem tingut fins ara d'estudi de l'efecte placebo i no ens surt que això sigui alguna cosa demostrable, l'efecte placebo. Però després d'aquests epidemiòlegs hi ha hagut d'altres estudis que no només han demostrat que sí que existeix l'efecte placebo, per això que us deia, i d'aquí uns anys, si tornem a fer la conferència, doncs potser tornarem a estar cap a l'altre cantó. Però ara m'importa citar-vos aquests estudis perquè aquests estudis no només demostraven que l'efecte placebo existia, sinó, i això és el més interessant, que era reversible amb naloxona, en el cas del dolor. És a dir, la naloxona és un antagonista dels opiacis, no? Llavors, si tu tens efecte placebo, si algú li dius a tu t'estic donant un analgèsic i no és veritat, doncs hi ha persones que només perquè es pensen que és un analgèsic tindrien una reducció del dolor que es pot mesurar amb una escala objectiva. Si tu a aquesta persona que li acabes de dir això, a més li dones naloxona, que és un antagonista dels opiacis, aleshores aquesta persona, encara que està convençuda que li has donat un analgèsic, no té efecte placebo. Per què no? Perquè se suposa que el mecanisme d'acció que media, en el cas del dolor almenys, l'efecte placebo serien les endorfines endògenes. Llavors, clar, si tu tens, com sabeu, els mòrfics, els opiacis, tenen efecte terapèutic perquè hi ha uns receptors que els acullen i aquests receptors no estaven allà esperant que algú se li corregués injectar un mòrfic, no? Existeixen perquè hi ha unes substàncies que pròpies, endògenes, que tenen aquesta afinitat per aquests receptors. I com que primer es va saber de la morfina i després es van descobrir aquestes substàncies, se'ls va dir endorfines, no? Com la morfina endògena. Molt bé, doncs aquestes substàncies són les que la naloxona, com que el que fa és bloquejar el receptor que tant serveix pels opiacis externs com pels endògens, aleshores, tant si tu li has donat de veritat a aquella persona un mòrfic com si ha generat els seus mòrfics propis perquè s'ha pensat que ja se n'han cuidat del seu dolor i que està en bones mans, la naloxona ho bloqueja. I per tant, aquella persona diu, em sap molt greu perquè m'has donat aquella pastilla que sempre em va bé però no m'ha fet efecte. I per tant, tu li havies donat la pastilla de sucre. S'entén, la investigació? Això és interessant perquè això també s'ha vist, per exemple, en experiments, en el cas de l'acupuntura, que segons quines combinacions de punts d'acupuntura també té un efecte molt fort de secreció de les endorfines endògenes,
I fins i tot en el cas dels animals s'han fet transvasaments, no transvasaments, sinó connexió del rec sanguini entre l'animal que s'havia fet el tractament amb acupuntura i un altre que no se li ha fet el tractament, i l'efecte passa en el del costat, perquè està mediat en aquest cas per una substància química, doncs, que és de secreció interna o de secreció endògena. Per tant, els estudis, tal com jo us els puc comentar a dia d'avui, és que no és un tema mancat de controvèrsia, el de l'efecte placebo, però que el consens científic contemporani o actual que jo conec és que realment hi ha una correlació entre les expectatives subjectives positives de la persona i certs processos biològics, per tant objectivables i per tant interactuables també a nivell farmacològic. Que això existeix, i això hi ha tota una branca, que igual alguns doncs, sou més experts que jo amb això, que es diu la psicoimmunoneurologia. No? I aquesta seria, també sabeu molt bé que hi ha l'eix corticoadrenal, que té un efecte directe sobre processos mediats per, en aquest cas, el cortisol, i que tenen a veure amb la immunitat i que tenen a veure, evidentment, amb efectes que no són subjectius, sinó absolutament objectius, possibilitats de tirar endavant amb una infecció greu. Si hi ha un estrès de l'eix corticoadrenal, doncs això tens menys possibilitats, i les estadístiques o els estudis així ho mostren. No? Per tant, jo crec que avui en dia no hi ha dubte entre de la vinculació que existeix entre aquestes expectatives subjectives i la possibilitat d'obtenir uns o altres resultats a nivell objectiu en les mesures biològiques. El que passa és que tenim unes eines que es consideren el gold standard, o sigui, l'eina prínceps, la millor que tenim i el que li dona amb un estudi el seu grau d'evidència més elevat. Tenim una eina que per definició, metodològicament, el que fa és excloure precisament la possibilitat d'estudiar aquest efecte subjectiu. Tenim una eina que el que fa és excloure la part subjectiva per poder anomenar evidència científica el que obtens quan has exclòs aquesta part subjectiva. I això és en l'estudi, evidentment, aleatori randomitzat a doble cec. És l'única eina que tenim que és vàlida o que s'accepta en ciència? Evidentment que no. Torno a remetre'm en el grup del Cochrane, i ara m'agradaria dir-vos aquest nom. Cochrane és, de fet, el cognom d'un epidemiòleg anglès que l'any 1972, ell es deia, ara ja és mort, es deia Archie Cochrane, l'any 1972 va sorprendre el món mèdic fent una publicació que ningú li va poder rebatre, que deia: quin és el percentatge d'actes terapèutics, d'intervencions mèdiques, no les medicines complementàries alternatives a la medicina en general, quin és el percentatge que està basat en l'evidència? Això l'any 72. Algú ho sap? Què diríeu? Si no ho sabeu, perquè no hagueu trobat aquesta dada, intuïtivament, què diríeu l'any 72? No avui. L'any 1972, quin diríeu que podia ser el percentatge d'actes, diríem, mèdics que estaven basats en l'evidència? Com? Algú diu un 20, un 30, més. Doncs el que Cochrane, Archie Cochrane, va publicar és un 15%. Un 15%. O sigui, això és molt important. Quan parlem, i quan abans també la Núria deia, ho posem medicina científica oficial a medicines alternatives, no correm tant, perquè ara us diré el d'avui en dia, també. O sigui, un 15% a l'any 72. Que l'any 72 la medicina es veu a si mateixa com a científica. I Cochrane diu això, i és arran d'aquesta, com us dic, mai rebatuda afirmació de Cochrane, perquè havia fet, no?, havia fonamentat, ben fonamentada, la seva afirmació. Arran d'això es crea la Cochrane Collaboration, que és aquesta institució que és a nivell internacional, que té molts grups, té grups per països i després té grups per temes, no?, diferents maneres d'associar-se per formar-ne part, que evidentment hi ha molts grups aquí a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol, i aquests grups de la Cochrane són persones que es van quedar impactades doncs, des de l'any 72 d'adonar-se'n d'això, i que van pensar: aquí hem de millorar l'evidència científica, la relació entre les pràctiques mèdiques i l'evidència científica que hi ha sota. I llavors van començar a proliferar. La meva experiència amb els grups de la Cochrane és que són molt variables. És com tot en medicina, no hi ha unes àrees de, diríem, de seguretat absoluta. Si un parla o pensa en el Cochrane, aquest original de l'any 72, i en l'objectiu, diries: ui, perfecte, doncs quan jo trobi un estudi de Cochrane ja me'n puc fiar. No,
us en podeu fiar. Per què? Perquè hi ha grups de Cochrane que, a la meva manera d'entendre, i això torna a ser aquella barreja que us he dit abans, que si algú de veritat és científica, el primer que fa és reconèixer-ho, això, perquè sempre ha sigut així. Hi ha un parèntesi, hi ha un científic que no és metge, però que també és molt conegut, que és Max Planck, el de la mecànica quàntica, que ell va dir, com s'avança en ciència? I aquí no parlem de medicina ni d'infermeria, està parlant de física. No? Diu, la ciència, i la física en concret, però en general la ciència, va dir Max Planck, avança de funeral en funeral. És a dir, fins que no es mora la generació precedent, aquí no hi ha qui avanci. Això és una constatació no anticientífica, sinó de donar-se'n que una cosa és els principis de la racionalitat científica i una altra és la vida real, no de la medicina, que té les seves complexitats pròpies, sinó de la ciència en general. Hi ha, en el cas de la ciència, segons Max Planck, interessos, en aquest cas sí que eren de prestigi, però també, de vegades, la ciència que no és mèdica també té les seves vinculacions amb interessos econòmics d'uns o d'altres i amb quotes de poder, etc etc. Per tant, això, sempre que anomeno això, no és en cap cas per desprestigiar el que jo considero un braç essencial sense el qual no es pot exercir la medicina, que és el braç científic, però és per posar-lo al seu lloc i per no caure en aquesta fal·làcia cientifista de dir és que el bo seria que tot fos basat en l'evidència. Què vol dir això a la pràctica? Això és pensar lo bo seria que el món fos una altra cosa del que és. És a dir, una cosa és que permetem aquests interessos que s'immiscueixin, però una altra és que com a model no acceptem aquest límit de partença, perquè jo crec que és quan l'acceptem, el límit de partença, que llavors podem, doncs, per exemple, que el Col·legi d'Infermeres tingui la seva secció de criticar l'evidència del que sigui. O sigui, podem instituir llavors grups, iniciatives i projectes que s'adecuin a la realitat aquesta no pura o no perfecta que tenim quan parlem de ciència en general i en concret a la medicina. Aleshores, el Cochrane, com us deia, va ser el 15%, hem avançat, podríem dir, molt des d'aleshores i hi ha molts estudis que també varien molt en percentatge, però els més optimistes d'avui en dia, què diríeu que diuen? Ara, perquè m'ho digueu, home, així fem una mica. Quan? Algú diu un 40? Quan? 23, aquí hi ha algú molt precís, eh? Si em dius 23,4 encara m'impressionaràs més, eh? Qui més diu? Com? Un 30, més o menys? Bueno, els més, sí que n'hi ha que diuen 30, eh? Però els més optimistes que jo conec diuen un 60. Però clar, penseu que un 60 vol dir que hi ha un 40% i estem parlant del que doncs, es considera la pràctica estàndard i que fem servir doncs, diàriament. Per tant, molt important situar-ho això en un context on des dels anys 70 i abans, perquè comencem doncs, a principis del segle amb aquesta mentalitat de medicina científica i el 55, com us he dit, s'afegeix tot això del doble cec i estem al 2015 i encara doncs, tenim molt bona part de la nostra praxi que no hi està basada. Doncs això és important tenir-ho en compte, com us deia, perquè continuem fent l'esforç màxim, jo crec que és molt important fer-lo, per objectivar tant com puguem, però també anem prenent consciència que té límits intrínsecs i que l'anèmesi metodològica, que us he dit abans, l'experimentarem si fem ulls clucs, si no reconeixem aquests límits intrínsecs que té. Més coses del límit intrínsec. Els grups de la Cochrane, que avui en dia n'hi ha un que es va fundar el 1996, que es diu Complementary and Alternative Medicine, o sigui CAM o MCA, és de les medicines alternatives i complementàries, hi ha un grup de Cochrane. Per tant, aquests tòpics que es diuen de vegades medicines alternatives vol dir que no estan demostrades científicament. I l'altra medicina, que no en diem alternativa, és la que està demostrada científicament. Això no és el cas. Ara jo estic a punt de publicar amb una revista que es diu, bueno, és igual, no, Health International, Health Systems, un article que reviso altra vegada la vacuna de la grip. No? I la vacuna de la grip, dit per del grup Cochrane, que es diu Tom Jefferson i que fa 20 anys que no fa res més que estudiar la vacuna de la grip, o sigui, això és la seva feina, és el cap del grup de Cochrane de la grip i és un epidemiòleg que fa això, que estudia la vacuna de la grip i que fa estudis i que els va publicant. I no és només ell, però ell i tota la revisió que he fet de la literatura que té a veure amb això, la vacuna de la grip, no la pandèmica, no la del 2009, sinó la que donem cada any, no podem dir que estigui demostrat que tingui eficàcia. Això científicament no es pot dir. I què fem? Si tu entres aquí a la pàgina web d'Estats Units, de la FDA, diu, ja ho sabeu, no, que allà vacunen des de l'un any d'edat.
sinó als 6 mesos comencen. I vacunen cada any, a l'un any, als dos, als tres, o sigui, vacunen a tota la població, és la recomanació, vacunar tota la població i començar a partir d'un any d'edat. A Europa encara no tenim aquesta recomanació, tot i que hi ha gent que la intenta introduir, però sí que tenim molt clar lo dels 65 anys, no? I en patologies diverses, etcètera, però a partir dels 65 això ja és una cosa assumidíssima. Doncs què diuen en el Tom Jefferson i en els científics que estan dient avui en dia no hi ha evidència científica, o sigui, no diem que no sigui, però diem que no tenim prou evidència, hauríem de fer un doble cec. No, això és impossible, perquè com sortim ara a dir que no hi ha evidència científica? O sigui, com surts tu ara a dir, bueno, com que no ho sabem si la vacuna de la grip té efecte o no, ara farem una prova i la meitat que es vacuni, la meitat que no. Això es diu, és poc ètic. Veieu no, les complexitats d'això? És poc ètic. Segur que seria un caos, diguéssim, a nivell poblacional. Però què vol dir que és poc ètic? I tu, mentrestant, el que estàs fent és donant aquesta vacuna, que podríem dir està segur que no fa cap mal, però no, això no està segur que no faci cap mal. Sobretot si té els adjuvants d'alumini. Ara potser sabeu que hi ha hagut cada vegada en aquests darrers 3 anys un acúmul d'articles denunciant la perillositat de l'alumini, no en general, que ja la sabíem, sinó en concret l'alumini de les vacunes. I hi ha vacunes de la grip que no tenen adjuvants d'alumini. Als Estats Units, per exemple, no els admeten, però les que donem moltes vegades aquí sí tenen adjuvants d'alumini. I si tenen això, tu li dones a la persona de 65 anys una vacuna de la grip amb adjuvant d'alumini quan té 65 anys, li tornes a donar quan en té 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73. Ai, l'avi té Alzheimer. Jo no puc dir-ho que sigui, però tampoc ningú pot dir que no és, que no pugui tenir a veure aquest deteriorament a nivell cognitiu, neurològic, perquè tothom sap que l'alumini és neurotòxic. I si no recordeu les encefalopaties de la diàlisi, no? Que és una malaltia reconeguda que és per alumini i que doncs, fins que no ens en vam adonar la gent doncs, al cap d'uns anys de diàlisi tenien encefalopatia i que no podien i era per l'alumini. Bueno, doncs, què passa amb aquest... No? És un exemple perquè entro amb el tema de la vacuna i no acabo, però perquè veieu que avui en dia les complexitats del que en diem l'evidència científica doncs, en part tenen a veure també amb aquesta part de salut pública. Això és un cas obert, hi ha molts científics avui en dia que diuen aquest estudi s'ha de fer, les autoritats sanitàries es resisteixen a fer-ho i, evidentment, els interessos econòmics hi ha al darrere de tenir assegurat aquest protocol. Veieu com lligo amb allò dels protocols d'abans? Aquest protocol, com a mínim, pels sèniors, no? Com a mínim per les persones per sobre dels 65 anys, però si es pogués per tota la població, doncs aquí hi ha una lluita i és una lluita oberta en aquest moment. I això és un dels límits que us volia parlar, però n'hi ha més de límits. Aquests de la Cochrane, els grups que m'agraden, perquè n'hi ha d'altres, com els gastrointestinals, per exemple, tot el que he vist publicar és molt esbiaixat, perquè només que la indústria col·loqui segons quines persones aquí, doncs ja tens un grup de la Cochrane que s'allunya d'aquesta voluntat objectiva per servir uns certs interessos. Aquest de la grip, com us dic, us el puc recomanar, però en general, aquest de les medicines alternatives i complementàries, si mireu tot el que he publicat, veureu que la majoria d'estudis i han estudiat més de 200 modalitats que vosaltres en veu portar, Núria, en aquest llibret vostre, que també això ho sabeu més bé que jo, no? Que heu mirat articles i heu anat fent la revisió. Doncs d'aquests més de 200 modalitats anomenades de medicina alternativa, estudiades pel grup Cochrane de la medicina alternativa, fundat l'any 1996, la immensa majoria... És molt frustrant revisar-ho, podeu entrar, tot això és obert, eh? Entreu a internet i ho trobeu en anglès, però llavors és molt frustrant perquè la majoria diuen hem de fer un altre estudi. No tu fas l'estudi i dius, és que si vols analitzar-ho ben analitzat, hauríem de fer un altre estudi. Per exemple, ara torno enrere un momentet, allò que us he dit abans de l'estudi noruec del 2004, que associava el baix pes en néixer a la possibilitat d'estar a l'atur a la vida adulta, evidentment, hi va haver gent que ho va criticar com a què estem fent publicant aquests articles, però n'hi va haver d'altres a les respostes que el van criticar metodològicament. Van dir, en aquest estudi s'ha aplicat un model o una anàlisi de regressió múltiple, estadística, i s'hauria d'haver aplicat un model d'equivalències múltiples o d'equivalències estructurals, de fet. Un model de regressió múltiple versus un model d'equivalència estructural. No em pregunteu què és el model d'equivalència estructural. El de regressió múltiple el vaig fer servir la tesi, m'hauria de tornar a estudiar a veure com funciona.
Vull dir amb això que l'anèmesi metodològica passa per la complexitat de les eines estadístiques i metodològiques que tenim. No és tan fàcil, no hi ha ningú que les pugui dominar totes. I si hi ha algú que les domina, doncs és un bioestadista que només fa allò i no és clínic. I llavors no sap quines són, diríem, els pitfalls, les trampes, a l'hora de muntar l'estudi en un altre nivell, que és quan doncs, tu interactues amb el pacient. És a dir, que la complexitat és real i que la possibilitat de que la teva eina estadística tingui un mal ús, però no perquè tu vulguis en aquest cas ni perquè hi hagi interessos, sinó perquè hi ha límits intrínsecs quan tu fas servir aquestes eines estadístiques, doncs això també existeix. I aquests de la Cochrane, que són els de referència de la medicina basada en l'evidència, la major part dels seus metaanàlisis, que vol dir quan fas anàlisi dels anàlisis, és conclusió, falten estudis. I què vol dir falten estudis? Que la mostra ha de tenir més pacients, més subjectes, però hi ha mostres, avui en dia, com també ja sabeu, que són de 20.000 subjectes en l'estudi. Si a sobre de 20.000 has de passar 40.000, qui ho pot pagar, això? Veieu, no, la complexitat de la cosa? O sigui, no és només una cosa d'interessos, sinó que hi ha una complexitat. Tu intentes fer un estudi i necessites la potència estadística aquesta. Per poder tenir la potència estadística necessites uns números de subjectes enrolats en el teu estudi que fan privatiu el cost d'aquest estudi o que fan que només si tinguéssim, com jo crec que hauríem de tenir, la investigació mèdica separada dels interessos. Jo no només vull l'acte terapèutic o l'atenció en el pacient separada dels interessos econòmics, sinó també la investigació mèdica, perquè una cosa va lligada amb l'altra. No? Si ho tinguéssim així separat, doncs llavors hauríem de veure amb quines prioritats ens movem i quins finançaments hi ha per poder fer aquests estudis i com ho fem. Però tal com està avui en dia, aquests estudis per finançar-se necessiten un gran capital i aquest gran capital no ve sinó té previsió de guany. I això que acabo de dir ara no és cap calúmnia. Sabeu, per exemple, el tema dels medicaments orfes? Què és un medicament orfe? No? Un medicament orfe, es diu així avui en dia, amb un medicament que ningú l'estudia perquè és un medicament que podria ajudar a guarir malalties que afecten a un tant per cent de la població prou petit com perquè no sigui negoci invertir en desenvolupar el medicament. Això se li diu avui en dia medicament orfe. Sí, ho torno a dir, o sigui, tu un medicament orfe, se li diu aquesta paraula perquè no té pares, no? No té padrins, no té promotors, no hi ha cap companyia farmacèutica. I per què no? Perquè és un medicament, per exemple, per l'esclerosi lateral amiotròfica. O sigui, és un medicament, crec que el criteri és que afecti a menys de 5.000, potser no em vull equivocar dir-vos el criteri, però segur que un percentatge prou petit de la població, però que no és tan petit, és un, potser un de cada 10.000 o una proporció així, em sembla que és el criteri exacte, però vol dir un percentatge que, clar, és molt diferent que la hipertensió, que el colesterol, que la diabetis, que no, aquests són malalties, que això que dèiem de la depressió juvenil, si tu dius 45% dels joves, imagina't, no, quin mercat, o el de la disfunció sexual femenina, o de comences a pujar, els percentatges atractius per la indústria estan en el rang de percent, o sigui, un 1%, molt millor un 45%, però si tens un 1, 2, 3, 4%. Però ara jo estic parlant d'un 1 per 1.000 o d'un 1 per 10.000. Si tu tens una malaltia que afecta a una persona de cada 5.000, potencialment, o una persona de cada 10.000, no sé si és 5 o 10, però posem que sigui 5, no? Deixar-ho. Això, per la indústria, no és rendible. I aleshores és un medicament orfe, perquè algun investigador il·luminat no ha dit mira que jo he fet un estudi de ciència bàsica i això podria curar aquestes persones. Bueno, però ara què fem amb això? L'evidència científica no la tenim, però no la tenim perquè, clar, per tenir-la hi ha d'haver una sèrie de coses que han de passar i aquestes coses no són etèries, no venen del no-res. El cas concret que conec ara del medicament orfe, que ha estat aprovat el dia 27 de juny o 13 de juny del 2014, es va aprovar a la Unió Europea, bueno, a la Unió Europea, que vol dir la EMEA, no? La EMA, European Medicament Agency, no? L'Agència Europea del Medicament. L'Agència Europea del Medicament va aprovar el juny del 2014 el clorit sòdic com a medicament orfe per l'esclerosi lateral amiotròfica. El clorit sòdic, potser algú ho heu sentit anomenar com MMS, no? És una substància que químicament és clorit sòdic i que el que fa és un espectre antimicrobià amplíssim que agafa des dels virus, inclòs els de l'èbola i els de l'hepatitis. De fet, és amb clorit sòdic que es desinfecten els trajes de l'èbola. O sigui, això no hi ha cap dubte que aquesta substància clorit sòdic té un espectre antimicrobià
extrem, o sigui, el més gran que coneixem, com el lleixiu, no? Perquè, però, a més, té la possibilitat de ser ingerit. I aquí hi ha tota una controvèrsia, perquè és una substància que es ven, i que, de fet, vam fer un acte a Barcelona, ara no fa gaire, sobre això, que és una substància que està perseguida relativament, però que al mateix temps és la substància que es fa servir per desinfectar superfícies quan es preparen els aliments, i és la mateixa substància que es fa servir per desinfectar, com us deia, doncs els trajes de l'èbola. O sigui, no hi ha cap dubte sobre la seva capacitat bactericida i, en general, antimicrobiana, també per paràsits i també per virus. La qüestió és, pot ser ingerida aquesta substància i en quines condicions, i pot també tenir el seu efecte in vivo. I aquí també no seria molt llarg d'explicar, però no. Sí, sí, pot ser ingerit, i a més és que la indústria està desenrotllant una cosa, o ja ha desenrotllat un medicament que es diu WF10, i el WF10 és, això és diòxid de clor, el clorit sòdic es torna diòxid de clor, i el WF10 el que es torna és tetraòxid de decaclor. Això és un derivat que és patentable, perquè el diòxid de clor no ho és, perquè el diòxid de clor és una substància que no és patentable. Llavors, aquest és un exemple d'una substància clorit sòdic que es diu que és medicament orfe, i quan es diu que és medicament orfe, aleshores el que passa és que tu tens la possibilitat, si inverteixes amb aquesta substància, tu tens la possibilitat de tenir 10 anys en exclusiva l'explotació d'aquesta substància, encara que no sigui una substància patentable. O sigui, és una ruta que la indústria ha trobat per poder també aprofitar o tenir, no, per, a part de les autoritats sanitàries us diran, és una via perquè puguem tenir investigades aquestes substàncies, perquè si no, els hi diuen orfes i no les investiga la indústria. M'estic explicant amb això? Llavors la indústria diu, no, jo la investigaré, però llavors tu m'has de fer que sigui patentable una cosa que altrament no ho seria. Llavors, com que no és patentable el clorit sòdic, però hi ha més exemples, però us poso aquest exemple, com que no ho és, el que es fa, la trampa, és dir, el que no patentem res perquè no és patentable i punt, no pots dir que ho has investigat, que ho has descobert. Llavors el que fem és garantir-te que tu podràs, per aquesta malaltia, en aquest cas la esclerosi lateral amiotròfica, podràs en exclusiva vendre aquest clorit sòdic si tu el desenrotlles per poder ser un tractament per aquesta malaltia. Llavors ara s'està investigant aquest clorit sòdic, però s'està investigant sota aquestes condicions que permeten, doncs, que hi hagi darrere un guany econòmic. Això és un altre. Avui en dia s'està investigant, o sigui, una cosa és la via oficial. En la via oficial no s'està administrant, s'està donant, i jo conec molts metges i metgesses que ho fan servir i que ho donen. Però en els malalts, sempre que tens un medicament estudiant-se, podries demanar-lo de l'ús compassiu, no? Que això també té les seves regulacions, però quan tu tens, no, uns estudis previs que demostren que pots passar la fase clínica, tu pots passar la fase clínica amb un estudi, i qualsevol medicament que està en fase clínica, tu pots demanar un ús compassiu, i llavors és la teva responsabilitat i el malalt ha de signar, i li dones amb ús compassiu. Llavors podries fer-ho servir per aquesta via, però en aquest cas només per l'esclerosi lateral amiotròfica, no? Bueno, doncs, una mica per passar a l'estona de diàleg entre totes i tots, aquests dos punts que us he volgut introduir en el debat, sobre un debat sobre l'evidència i quan es fa servir l'evidència en va, doncs, per resumir, el context és el context d'aquesta privatització. L'anèmesi metodològica ha sigut un intent de donar algunes pistes de com aquesta metodologia científica, no perquè no és prou bona, sinó sent excel·lent la matemàtica, amb això no en tenim prou perquè els seus resultats en la seva aplicació a les ciències socials o a la medicina siguin excel·lents, perquè entremig hem de decidir quina eina, per exemple, si apliquem la regressió múltiple o apliquem el model de les equivalències estructurals, i això moltes vegades té a veure amb decisions que no neixen d'un paradigma objectiu científic-matemàtic, sinó són decisions que passen per la persona. Jo, no, la majoria d'estudis que conec, tu intentes muntar un equip, no, per fer un estudi, i ja és prou complicat de vegades. I si pots pescar amb algú que sap bioestadística, doncs ja estàs feliç, no? Perquè dius, més o menys, escolta, farem una equivalència estructural. Diu, ui, no, que aquesta no me la sé. O sigui, les persones també tenim límits. És, a la pràctica funciona així, això. Tu pots tenir un excel·lent company bioestadista, però que aquella eina concreta, aquella eina no la domina. Llavors, no és que tu li diguis s'hauria de fer servir aquesta, és que tu li preguntaràs quina hem de fer servir, i l'altre et dirà, farem aquesta, i no et dirà les que no sap, òbviament, perquè veieu què vull dir, no? Aquests límits personals o aquests límits dels equips humans que estan al darrere d'aquestes investigacions que es duen a terme. Per tant, l'anèmesi metodològica era un nom complex per recordar un límit i tenir-lo present
a l'hora d'enfrontar-se amb el tema de l'evidència i fugir d'un paradigma simplista que digués és que l'ideal seria que féssim sempre una medicina 100% basada en l'evidència. Això jo ho veig com una impossibilitat i ho veig com un incentiu a donar-se d'aquesta impossibilitat, és un incentiu perquè cada vegada fem una medicina que sigui més conscient dels propis límits, això és el que la farà més humana. I també estimularà la part científica i estimularà a que les condicions en què es fan els estudis siguin cada vegada més curoses, més ètiques, perquè és més conscient de la possibilitat, amb les eines científiques que tenim avui en dia, d'obtenir resultats absolutament nefastos per als pacients i absolutament falsos. Objectivament falsos, fent servir, perquè a més hi ha errors, però fent servir les eines perfectament pots tenir resultats que són absolutament falsos. I això no és un descoratjament per la mentalitat científica, és propi de la mentalitat científica saber-ho, i el corol·lari o la conseqüència de voler posar l'èmfasi en això avui és precisament que així farem millors equips científics, així farem millor, una millor medicina, una millor infermeria basada en l'evidència. Com més aguda, més clara, més concreta i més objectiva sigui aquesta consciència dels propis límits. I la segona cosa que us he volgut compartir era aquesta part del placebo, distingint placebo prescientífic d'efecte placebo i constatant que, tot i que hi ha hagut polèmica, avui en dia aquest efecte, la majoria d'estudis tenen un consens en què existeix i que es pot fins i tot afectar amb aquestes substàncies com la naloxona. I, per tant, la pregunta que aquí queda oberta, que no ho he desenrotllat, però si voleu ara en parlem més en el debat, la pregunta que queda oberta és dir, escolta un moment, però si l'efecte subjectiu existeix i l'efecte placebo és real, aleshores no l'hauríem d'estudiar una mica més, aquest efecte placebo. No hauríem de veure de quina manera científica l'aprofitem, perquè si el que fem és intentar-lo excloure, aleshores, si em dius, com deia Becker l'any 1955, que fins i tot pot afectar un 30%, i un 30% no és tant un 30% de les persones, que també, sinó un 30% dels casos. És a dir, que tu pots ser una persona que en un cas sigui sensible a l'efecte placebo i en un altre context no siguis sensible. Però en qualsevol cas, si és un 30% de les persones o dels casos, això és un terç, això és moltíssim. Aleshores, això en si mateix té un potencial terapèutic, que hem de veure com el fem servir, però aquesta investigació, i per això us he citat la psicoimmunoneurologia i altres, no?, tendències actuals, que el que volen és introduir aquesta subjectivitat. I això com es pot fer sense perdre rigor científic? Doncs hi ha molts estudis randomitzats a doble cec que pel seu disseny o pels seus límits intrínsecs, per aquestes nèmesis metodològiques, són menys sòlids a nivell científic que alguns estudis observacionals. Un estudi observacional, tu pots dir, mira, jo he vist 4 casos, això és anècdota pura i això no té validesa. Però quan tu tens un estudi observacional ben fet, amb uns protocols, en aquest cas correctament implementats, i d'una amplitud suficient, l'evidència científica que s'obté dels estudis observacionals ben fets i fets a diferents llocs pot ser, d'acord amb els de la Cochrane, aquí estic citant els meus amics de la Cochrane Collaboration, tan sòlida com la que pots tenir d'un estudi randomitzat. I sobretot, si és que el cas que estàs estudiant, pel motiu que sigui, no es pot dur a terme aquest estudi randomitzat. Doncs jo ho deixaria aquí i si us sembla ara fem una mica de debat. Sí, jo crec que sí. Doncs bueno, gràcies. Moltes gràcies per ens han sobert molts interrogants. Jo quan deies l'efecte placebo, jo penso que les cures que fan les infermeres, l'acompanyament que fan les infermeres està en aquest espai. Uh-huh. I el que passa és que això no se li dona valor. I, bueno, una mica... O sigui, jo crec que estan a l'espai i no, vull dir que quan tu desinfectes una ferida... No, clar, quan això, desinfectes no, però quan... Encara que l'altre digui, que malament que em cau aquesta infermera. Clar, no. Però li desinfectes quan, i li desinfectes. Quan fas tot l'acompanyament més, d'acceptació, d'ajudar a la persona a mobilitzar els seus recursos per fer front a la seva situació, exacte, tot això, depèn de lo hàbil que siguis, mm-hmm, aconsegueixes i això saps, no? I passa a vegades, dius, bueno, pues, amb aquesta persona jo sento que m'ha anat bé i amb aquesta altra persona tampoc, no? O sigui, que és tota aquella part que a les infermeres ens consta ver com podem fer-lo. Ara que has dit lo del observacional, és com obrir una llum, perquè, clar, dius, bueno, sembla que si no has fet un ensaig clínic ben fet i ben random, no té valor. Mm-hmm. I, bueno, si los de la Cochrane avalen que un observacional ben fet, doncs, bueno, ens obre moltes portes. Bueno, jo no penso que és important, comencem, és el vostre temps, i aprofitem que tenim a la Teresa aquí, a la germana Teresa, jo li deia germana, a la Teresa, perquè es vaya aclarint. Bé,
Bueno, molt interessant, Teresa. Jo és un tema en què... Una mica, si t'acostes un pèl més. És un tema que no sé si entren aquí o entra més en un debat ètic, és tot el tema de la farmacologia i la pediatria. Tu saps que en el món de la pediatria, o sigui, molts medicaments, tu mires el prospecte i posa no donar amb nens, i en els nens els hi estem donant. Ara no sé exactament les dates, perquè és fatal per les dates, però sé que els hi han posat en els laboratoris farmacèutics una data a tope que o demostren que els medicaments es poden posar als nens o no els hi deixaran fabricar el medicament, encara que sigui bo pels adults. Què en penses de tot això? Que fins ara no s'està, o sigui, estem dient que estem donant un medicament a un nen que té una evidència científica quan no està demostrat en pediatria la majoria de coses que s'estan donant. Doncs aquí dos comentaris. Primer, és una mica paral·lel, però per no oblidar-me'n també, que ara el dir això del directe parlar de medicaments també em ve a la memòria, perquè és un punt important amb el tema de l'evidència, que després de tot això que he comentat de l'estudi, de tota la part metodològica i les complexitats, tot el que vulguis, tu al final estàs estudiant un medicament i tu agafes aquest medicament i li dones a una persona que normalment, i per desgràcia, n'està prenent algun altre. Com a mínim un altre, i si és una persona de més de 65 anys, la mitjana són 12. 12 de polifarmàcia, no? de la persona gran en geriatria. Quina és l'evidència científica que tenim quan li donem? És a dir, quan us he dit això del 60%, els més optimistes, això són estudis que miren els medicaments solts. Com si cada medicament, no, per què tenim evidència, per què tenim... Però la pràctica clínica real és que tu agafes i li dones a la mateixa persona els medicaments junts. Bueno, què hauries de fer? Un estudi per cada pacient. Que veieu que vull dir amb el límit metodològic, però això no és per descoratjar res, sinó per dir, estupendo, doncs sabent això, està claríssim que no ens podem emparar en l'evidència científica com si amb això ja quedés la qüestió aclarida. Hem de defensar això i llavors dir, molt bé, els límits on estan i com els... No? Això és molt important. Llavors, amb els nens, quin problema hi ha amb els nens? Fins ara, el problema ha sigut la dificultat de fer estudis amb nens. O sigui, la dificultat d'enrolar nens amb segons quins estudis i de, doncs, la eticitat, o sigui, si és ètic o no és ètic, també tu pots dir com a persona adulta i sobretot si tens una malaltia, doncs, que no hi ha cura o... Dir, bueno, doncs va, d'acord, li firmo aquí, aniré en aquest estudi. Però com a pares, posar el nen en un estudi, saps, això té unes dificultats i això ha sigut, doncs, també escrúpols per part de segons quins investigadors que potser no en tenen tants en persones grans, que això no hauria de ser, no? I en canvi amb els nens diuen, no, cuidado, que no sabem, també la por que aquell medicament, si l'estudies amb uns nens que tampoc de la seva fisiologia, fins i tot, no és només els nens, també les dones, no? Tots els estudis que hi ha hagut de, moltes vegades hi ha una prevalència i ara s'intenta igualar la part de gènere, però hi ha hagut molts anys on moltes de les investigacions es feien en barons, de vegades a l'exèrcit, no? Perquè era més fàcil, sobretot als nord-americans. Per tant, eren investigacions fetes en barons que després se suposava que les dones també... Però això no s'ha de suposar, això s'ha de mirar. Però clar, si comences a individualitzar, que és el bonic de la medicina, és que hauries de fer un estudi científic per cada persona, perquè cada persona és única. Ah, mira on hem anat a parar, eh? Cada persona és única. Això té alguna cosa a veure amb la medicina i amb la teràpia i amb l'acompanyar les malalties? Clar que té a veure. Però, com us dic, quan jo desenrotllo això o desenvolupo, no és per dir, per tant, la ciència i l'evidència la tirem per la finestra, no, però mantinguem-la al seu lloc, eh? No permetem que aquest braç científic passi per sobre. Llavors, el que deies d'ara, i també en aquest llibre del Goetze, ell en parla dels nens, sobretot amb el tema dels antidepressius, que us he anomenat abans, o sigui, la sertralina és aquest antidepressiu que ja al Japó van començar a dir que amb els nens els donava aquest augment de, en els adolescents, aquest augment de no només ideació, sinó de fet de suïcidis, no? D'incrementar els suïcidis. I això s'ha pogut comprovar i és així. S'ha pogut comprovar doncs, que el laboratori corresponent això ho sabia dels seus estudis previs i que ho havia amagat, diguéssim. O sigui que no és una cosa que no estigui demostrada que el mateix medicament a la persona adulta li pot anar bé o relativament bé o tenir unes indicacions i a la persona jove no, o els nens. Un altre exemple que jo el tinc especialment com present és el de la vacuna Pandemrix, la vacuna de la grip pandèmica de GlaxoSmithKline, que es va donar el 2009. Aquesta vacuna, demostrat amb tots els ets i uts i acceptat per totes les autoritats sanitàries a nivell europeu, ha causat a 800 nens a Europa narcolèpsia.
i no tenim cap cas d'adult. Això no vol dir que no ho pugui fer en els adults, eh? Perquè en els nens se'ls manifesta més ràpidament. Tu pots tenir aquestes cèl·lules de la hipocretina, no?, a nivell de l'hipotàlem, danyades, i que una persona adulta, és que encara no hem vist el resultat, jo no ho sé. Però el que està clar és que hi ha hagut aquesta 800 nens a Europa amb una malaltia, com sabeu, la narcolèpsia, que avui en dia no té cura i que és molt invalidant, perquè no és només la pèrdua de consciència sobtada, sinó són els terrors nocturns i la necessitat de prendre una medicació de per vida que té uns efectes secundaris que són devastadors en una criatura que està creixent. No? Llavors, això és un altre exemple d'un medicament que en els nens ha afectat diferent. Llavors, Goetsche, en aquest llibre que us he citat i a nivell de la EMEA, d'Europa, s'està intentant fer això que tu em dius i que jo, per dir-vos exacte, m'hauria de posar al dia de com està, però que és un tema segur i que és un tema que no té gaire fàcil solució. En el sentit que si tu vols fer estudis per realment, tu, perquè em diràs els nens, bueno, els nens, però qualsevol que treballeu en pediatria, què parlem, de nens d'un any o de 10? O els nens tampoc són una categoria homogènia, els nens, i les nenes. Quan, home, posem que seran iguals, bueno, posem-ho perquè és que si no, no sabem què fer, no? I haurem de plegar. I si tenen alguna malaltia, si no la tenen, i si són nens que prenen, si són nens... És a dir, la complexitat del tema amb els nens és un bon exemple per veure-la i jo crec que sí, que és molt important que quan hi hagi una recomanació d'un medicament per donar-lo a un nen, doncs sigui una recomanació que estigui avalada per la màxima evidència, però això és com una perogrullada després de tota la xerrada que he fet, perquè el que us volia dir és això és impossible des d'un punt de vista estricte que tu et pots satisfer de dir, abans la Núria, em penso, vosaltres dèieu, també els que heu presentat, dir, evidentment l'evidència ens és seguretat i garantia, no? Perquè, clar, no vol dir una altra cosa, no? L'evidència ens ha de ser seguretat i garantia. Bé, doncs al costat d'aquesta seguretat i garantia poseu-hi o no. Però no per ser postmodern ni nihilista i negatiu, sinó jo intentaria, o el que estic intentant és, doncs posar realment la realitat tal com és. I després, per mi és molt millor que hi hagi un estudi randomitzat, que no hi sigui, això és obvi, però l'estudi randomitzat no és l'última paraula. Això és el que per mi és tan important. I llavors tu sempre en medicina has de saber que hi ha riscs i beneficis. Tu dius, molt bé, aquest nen, no ho sé si això li anirà bé. Quina plausibilitat tinc que li pugui anar bé? Doncs tu mires, hi ha alguna alternativa, no de medicines alternatives necessàriament, però hi ha alguna alternativa que puc fer? Doncs si pots estalviar-ho, millor, perquè no, després te'n lamentaràs, si no. I al final prens una decisió que té un risc i que no, és millor assumir-lo amb els ulls oberts que no intentar mirar cap a una altra banda. Jo espero no estar-vos desanimant, eh? Perquè no, sembla, però és... També, perdoneu, mentre hi ha la pregunta, quan diem que si l'evidència científica, el doble cec, randomitzat, tot això, no? Quanta part de la nostra medicina contemporània és cirurgia? I amb cirurgia es pot fer un estudi a doble cec? Diu, doble cec, eh? Vostè faci veure que l'he operat, a vostè no. Bueno, s'ha fet de vegades, no? Que entres i surts i no has tocat res, però això també té els seus problemes ètics. Diu, no, no passa res, farem una operació a cor obert i amb aquest no li posarem bypass. I a l'altre sí que li posarem, després li tancarem i li direm, com que no ho saben, eh? Qui li hem posat i a qui no. Que veieu, vull dir, hi ha uns límits, llavors amb cirurgia podries dir, tota la cirurgia és acientífica, perquè com que no poden fer randomitzats a doble cec, doncs no, no és científica. Tenen els seus principis i tenen les seves constatacions que són observacionals i que són de vegades de cohorts, no? De seguiment, i hi ha una sèrie d'eines per poder intentar objectivar els resultats d'allò i que no sigui una arbitrarietat. Però és obvi que jo crec que la cirurgia amb totes les seves modalitats és més d'un 50% de la praxi segurament mèdica contemporània, perquè són molt intervencionistes. Doncs amb totes aquestes àmbit mèdic tan important, aquí els criteris han de ser uns altres necessàriament, no? Per... Sí. Sí. Hola. No, moltes gràcies, Teresa. Jo volia fer-te una pregunta, a veure si t'ho havia sentit a parlar. És que em va passar com fa 15 dies o així, en una reunió d'un centre d'atenció primària, en el qual parlàvem sobre el colesterol, en el qual hi havia metges, infermeres, pediatres, hi havia tot el personal del centre d'atenció primària. No? I em va sorprendre bastant, no?, que van comentar, i en aquest cas era el director, que en el cas del colesterol, que s'havia acceptat que havíem abaixat massa els llindars del colesterol i que s'havia reconegut que era com per augmentar els guanys dels laboratoris per vendre estatines o el que sigui, i inclús
O sigui, a mi em va estranyar molt que una conversa doncs, amb un centre d'atenció primària normal i corrent, vull dir que no eren medicines alternatives ni molt menys, i que inclús va sortir una doctora que va comentar que s'havien trobat alguns dèficits de vitamines liposolubles en alguns casos, en algunes persones, i que era per això, perquè havien baixat massa els. Jo no sé si això és cert, si pot ser veritat, si tu en saps alguna cosa. Sí, sí. Gràcies. Sí, sí, això és cert. És a dir, la vitamina, el colesterol és un precursor de la vitamina D i, per exemple, el risc quan tu prens estatines i ets, sobretot ets una dona i sobretot de més de 60 anys, però no només per aquí, però aquesta és la tipificat com a tal, més de 60 anys prens estatines, el risc és superior al benefici de prendre-les en prevenció primària. És a dir, això ja està acceptat, que fa uns anys no ho estava. Per tant, si hi ha algú aquí que de prevenció primària, si és prevenció secundària o terciària, això és diferent. Però si tu no has tingut cap accident atribuïble a la hipercolesterolèmia o a l'arteriosclerosi suposadament associada amb la hipercolesterolèmia, no has tingut cap angina, ni cap infart, ni cap embòlia, ni cap, diríem, altra d'aquestes patologies. Tu estàs prenent-ho perquè tens una xifra de colesterol per sobre d'una altra que diuen que és el límit superior. No? Estàs fent prevenció primària. Si tu fas prevenció primària, tens més possibilitats de tenir prejudicis que beneficis de la prevenció primària. I això fa uns anys no estava acceptat i ara sí. Per tant, jo crec que el que vas sentir aquesta conversa, el referent que jo et puc donar d'aquesta conversa és aquest. O sigui que això ja podeu deixar de fer-ho si ho feu o desrecomanar-ho amb tota la pau. Això que has dit de les vitamines, sí que és veritat que el colesterol, una de les possibilitats d'efectes secundaris, evidentment, és aquesta rabdomiòlisi, que és estranya, però que aquest dolor muscular és irreversible, no? Quan es dona, i això jo conec alguns casos i és penós. Però hi ha coses més senzilles, que és que el colesterol és un precursor de la vitamina D. Si tu limites o redueixes el nivell de colesterol, aleshores el que fas és, de fet, empitjorar una osteoporosi que et pot portar a una fractura que pot tenir una, diríem, incidència molt més clara en la vida de la teva pacient o teva que no el fet de tenir aquest colesterol alt. Una altra cosa és que el colesterol que tu regules avui és el colesterol que t'evita, si és que tu evités, perquè aquí també hi ha interrogants i en els nivells que estem parlant, però si és que de veritat et fes prevenció d'aquesta arteriosclerosi, les estatines que normalment administrem, faria la prevenció de l'accident vascular cerebral o de l'infart que tu tindràs d'aquí 20 anys. Per tant, si tu ho estàs prenent als 70 anys, no sé, bueno, clar que pot ser que fins als 90 no arribis, però altra vegada el risc-benefici, o sigui, tu l'estatina que et prens avui no t'està prevenint avui. Perquè tu, si has de tenir un infart en els següents 5 anys, això no és el colesterol que se t'està acumulant ara, sinó que és el colesterol que tens ja molts anys que portes acumulat, i no només colesterol, etc. No? Per tant, el que puc dir d'això és això, la prevenció primària desaconsellat, i en qualsevol altre context, veure quins són aquests límits i fer aquesta flexibilització, el dels protocols que us deia, que és una de les tendències negatives, cada vegada més estandarditzat i sense tenir en compte dones i homes i sense tenir en compte altres factors que és obvi que poden tenir alguna cosa a veure. De les dones, ja als anys 60 havia sortit un, no als anys 60, i als anys 90 és quan ho vaig veure, un article que deia que les dones amb el colesterol més baix tenien més tendència a morir violentament. Això és per a que... Sí, volia dir per accident o per assassinat. No, l'estudi era això, eh? I dius, home, això ja és massa, no? Bueno, potser sí, que és una cosa com el del baix pes en néixer, però diríem l'internista que ens va comentar aquest estudi és quan jo em vaig formar de Medicina Interna als Estats Units, ho relacionava amb l'augment d'estrès. És a dir, baixar el colesterol, aquesta sensació com de tensió té a veure també amb els nivells que tens de, doncs, entre altres coses, del colesterol. I si tu la baixes massa, tu saps que l'estrès també et pot donar una baixada de colesterol. També pot augmentar, depèn de... Però aquesta és com si el senyal de l'organisme és un senyal de tensió. I aquest senyal de tensió, doncs, igual estava relacionat, estadísticament almenys, amb aquest increment de mort violenta. Per tant, d'això puc dir el comentari. Mentre feu un altre, perquè se m'acuden altres coses que són importants, però de seguida, El tema del càncer de mama, perquè torna a ser il·lustratiu d'un altre d'aquests límits, d'anèmesi metodològic, o sigui, coses que s'han de tenir en compte. Segur que ho heu sentit a dir, Segur que heu sentit a dir que des que hi ha les mamografies, no? El càncer de mama, la mortalitat del càncer de mama ha disminuït en un 20%.
o de vegades, no, depèn de les estadístiques, encara en més. Llavors dius, bueno, doncs això és una cosa clara, per tant, és una evidència claríssima, no? És veritat o no és veritat? Si tu compares els casos diagnosticats amb els casos de dones mortes per càncer de mama, això ha baixat dràsticament, no? Si abans, doncs, un cas podia morir de cada 2 o de cada 4, doncs ara un de cada 20. O sigui, molt significatiu. Però, i tot té el seu però, i aquest és un dia pels perós, no? Aquest dia d'avui, però... I si mires la mortalitat absoluta de càncer de mama des de que hem introduït la mamografia? És a dir, quantes dones es moren de càncer de mama a l'any? Les mateixes. Dius, ah, què ha passat aquí? Com pot ser que si hem reduït la mortalitat, perquè suposadament hem fet diagnòstic precoç, no? I per tant hem agafat el càncer a temps, com pot ser que si això és veritat i s'ha reduït la mortalitat i els números són tan clars, com pot ser que es morin les mateixes dones que abans de càncer de mama? Bueno, doncs només hi ha una solució. La solució és que estem diagnosticant càncers que no haurien matat a la dona. Que ho veieu? La racionalitat d'això? És a dir, si tu, i això se'n diu, per això avui en dia hi ha una diferenciació entre el que se'n diu el càncer clínic i el càncer biològic. I un càncer biològic, això és un concepte que abans no el teníem. I aquest concepte de càncer biològic vol dir que tu el pots detectar, que tu si fas una biòpsia, allà et surt una cèl·lula cancerígena, però que tu no saps la història natural d'allò. Per què? Bueno, doncs perquè d'altre cop la ciència té els seus límits i dir ciència i dir evidència no vol dir decret diví i una cosa que ja la sabem amb tots els seus ets i uts. Per tant, la pressuposició actual, perquè aquestes dades són, si voleu, una mica de referència d'això, per exemple, coneixeu el Juan Gervas, que és un metge... En el llibre aquest que han fet amb la seva dona, això ho expliquen, però jo també tinc els articles en anglès si us sembla que són més serios, eh? Si els vol, doncs també us els remeto del Cancer Newsletter explicant aquesta paradoxa i fent la conclusió que us estic fent jo ara. El resultat és, tu tens un denominador, o sigui, si són tantes morts per tants càncers de mama, tens un denominador que ha crescut moltíssim i, per tant, la teva mortalitat s'ha reduït. No, la ràtio entre mortes i diagnosticades. Però si et mires el número absolut, resulta que des de que hi ha les mamografies, i per això hi ha el debat sobre fins a quin punt són ètiques o no, perquè clar, la radiació també sabeu que és cancerígena, no? Llavors un diu, bueno, és cancerígena, però si hem reduït un 20% la mortalitat del càncer de mama, doncs per molt cancerígena que sigui, val la pena, no? Però clar, si dius aquest 20% és una dada falsa, des d'aquest punt de vista que us estic dient, no és fals, és veritat, però clar, has de vigilar, perquè mira't el número absolut, i el número absolut no ha fet un canvi significatiu. Aleshores, hi ha persones avui en dia qüestionant, sobretot per les dones més joves, i aportant aquesta definició de càncer biològic, que vol dir cèl·lules malignes que es detecten, però que la seva història natural seria que la persona podria combatre aquestes cèl·lules malignes amb la pròpia immunitat. Això passa també, per exemple, amb les displàsies de coll d'úter. No, la displàsia de coll d'úter, que ara amb tot el de la vacuna del papiloma, cada vegada hi ha més pressió sobre les persones que els hi diagnostiquen, tu pots tenir una displàsia de grau lleu, mitjà o moderat, fin 1, 2 o 3, no sé com ho feu servir. I quan tu tens això, se sap que el primer grau, això encara no és càncer, és la displàsia, però que el primer grau, en un 97% dels casos, la persona serà capaç de revertir i de fer desaparèixer la lesió. En el grau 2 també, en el grau 3 va disminuint, però encara és més de la meitat. Doncs cada vegada més es considera, no, hi ha com una tendència a associar aquestes lesions de grau 3 de displàsia amb una lesió precancerosa, que ja entra dintre del que després pots computar, com a dir, hem salvat tantes vides. Però has de tornar a mirar els números absoluts i no fiar-te només de la ràtio. Això és una altra dada. Però hi havia... Bona tarda. M'ha agradat molt el teu exemple de que l'evidència és el braç, no? Aquest braç que ens dona les dades i que crec que segurament que estem tots d'acord que necessitem l'altre braç, que seria l'experiència i les habilitats, que potser aquí també entra molt amb el que és nostra infermeria. Ho dic perquè a vegades en el col·lectiu infermer ens refiem molt de l'experiència i que no ens passem tampoc de passada a l'altre cantó, que és evident que jo crec que amb això ho has deixat bastant clar. De totes maneres, la meva pregunta anava per un altre cantó. Molt sovint t'hem vist parlant de les vacunes de la grip i segurament que tindràs tota la raó i no la podria qüestionar, vull dir que...
El que a mi a vegades em fa una certa com por és de que aquests missatges a la població en general no puguin donar un cert recel amb el que és el col·lectiu de vacunes, no? Que sabem que són dels fàrmacs que més ens han ajudat i més han avançat i han procurat salut amb moltes malalties que inclús ja estan a punt d'erradicar-se. Una mica, com tu que sovint parles d'aquests temes, què penses? Això és un tema que ara hauríem d'estar dues horetes, perquè, no? perquè és molt important. Jo he estudiat dues vacunes ben estudiades, no? Que jo puc dir, jo crec que el que dic d'aquestes dues vacunes doncs està sòlidament, sempre amb el mateix que he dit a tota la xerrada, fins que es demostri el contrari, però que, no? que he fet un estudi a fons. Aquest ha sigut la vacuna de la grip, no només la pandèmica, ja ho he dit ara, i aquest estudi que ara publico doncs, és up to date, no? Posat al dia una altra vegada, i la del papiloma. En aquestes dues que he estudiat ha estat tal el xoc entre el que es diu i el que es promou des de les autoritats sanitàries i el que he trobat que jo ara no et puc dir, sí, òbviament, totes les altres són bones. Jo no les he estudiat, totes les altres. Et puc dir més coses, ara te'n diré més. Però això perquè vegis, també amb tota la senzillesa, jo et dic com, no, com he anat a parar aquí, on t'estic. Jo quan vaig entrar al monestir, abans, evidentment, vaig estar als Estats Units, em van posar l'hepatitis i les tres dosis perquè allà ho posen a tothom, vaig posar totes les que em deien que m'havia de posar i, a més, convençuda, vaig entrar al monestir, ja s'ho feien, les germanes, la vacuna de la grip, però jo posant la vacuna de la grip a totes, naturalment, i jo també me la posava, cap problema. Això és, no, cadascú hi arriba com hi arriba, amb una consciència crítica sobre un tema, però sempre és a través de l'experiència. O sigui, que jo ni vinc d'un entorn que sigui antivacunes, ni he tingut cap prevenció contra les vacunes, fins que què? Fins que n'he estudiat una, i la vaig estudiar perquè una persona em va dir, escolta, em pots, aquest tema, tu què penses d'això? I vaig dir, ah, doncs deixa'm estudiar. I llavors va ser el de la grip, i abans ja havia estudiat la del papiloma, la vaig estudiar abans de la de la grip, perquè ha sigut un escàndol com això s'ha introduït i encara el que està passant avui en dia. No sé si sabeu, el Japó ja està prohibida. Bueno, prohibida no, està desaconsellada per les autoritats sanitàries del Japó. De manera que allà, si tu ets pare o mare i vols que la filla li posin, no t'ho prohibeixen perquè hi ha hagut molta pressió també internacional. Però estan obligats els qui te l'administraran, o si te la compres tu i te la poses tu al farmacèutic, a dir-te, vostè ja ho sap, que això té uns efectes neurològics que no els coneixem bé, que hi ha nenes paralítiques, això és el Japó ara, no? la del papiloma. Llavors, pel que fa a la resta de vacunes, del que el que et puc dir és que des que doncs jo sóc nascuda l'any 66, no? Em penso que de vacunes de petita me'n devien tocar 4 o 5. Ara són 42 dosis, no diferents vacunes, però vacunes que primer van dir amb una dosi n'hi ha prou, després amb dues dosis i després amb tres. Quina és la meva reflexió sobre les vacunes? Però ja et dic, no és per tancar el tema, però sí per obrir-lo. La reflexió és la següent. Quin problema hi ha amb pensar que el cos, en lloc d'esperar que estigui afeblit i amb circumstàncies que potser són molt desfavorables perquè li entri un agent infecciós i hagi de muntar una resposta immunitària en contra d'aquest agent, quin problema hi ha en preparar el cos a la bestreta? Tu dius ara que estàs en un moment sa, que no tens cap dificultat, et injecto aquest virus, aquesta bactèria o una part d'aquest virus o bactèria, tu, el teu sistema immunitari, pren nota, es prepara i si mai t'entra aquest agent infecciós, tu estàs a punt. A mi em sembla estupendo això. És que no tinc, vaja, no se m'acut cap problema, al contrari, no tots són avantatges el que jo puc veure teòricament. Quin és el problema pràctic? El problema pràctic és que vam començar injectant virus vius, no? Com tu saps, Jenner, el nom de vacuna ve de vaca, no? I ve de vaca perquè un senyor que es deia Jenner i que avui el posaríem a la presó, doncs se li va ocórrer injectar pus d'una vaca que tenia la verola de la vaca, que tenia aquesta infecció, injectar-ho amb un nen de 8 anys, que era el fill del seu criat. Era un nen sa i li va injectar a veure què passava. El nen es va posar malalt i després, bueno, primer li va injectar, de fet, d'una pústula d'un malalt de verola i el nen es va posar malalt i llavors li va... No, torno a dir bé que ho dic bé. Primer li va injectar lo de la vaca i era per veure si feia una reacció immunitària que el protegís després de l'altra injecció. Va fer una reacció immunitària, es va recuperar i llavors va agafar la pústula o la vesícula d'un malalt de verola i li va injectar en aquest mateix nen. I aquest nen, en lloc de morir-se, va sobreviure. Això és, no, va començar. Jo no sé què va passar amb tot el context d'això, però això està claríssim que era un agent patològic viu, injectat en unes condicions doncs, que se suposa que podien ser més favorables. Quan tu li dones en el sistema immunitari un agent, un patogen viu, el sistema immunitari
fa la reacció immunitària. Però cada vegada més, pels perills de donar agents patògens vius, el que fem és donar-los morts o donar fragments d'aquests agents infecciosos. Què passa si entra un fragment, com és el cas, per exemple, del virus del papiloma o del virus de la grip? N'hi ha una de viva, que és la de l'esprai, però si no, també és un virus mort. Si tu li dones un virus mort, el cos no fa una resposta immunitària suficient per protegir aquesta persona. Ah, llavors, què hem de fer? El que hem de fer és irritar el sistema immunitari. I el sistema immunitari com s'irrita? Amb una substància que sigui directament irritant per aquest sistema, com és l'alumini, que la vacuna del papiloma sabeu que porta aquesta base d'alumini, d'adjuvant, una base d'hidroxifosfat alumini. I, si no, el que fem ara, s'han posat de moda des de fa uns anys els adjuvants que es diuen derivats de l'esqualè, que són emulsions amb oli. Perquè els materials lipídics greixosos tu no esperes que et vinguin per via parenteral. Tu tens un sistema que és la vena porta i és el fetge i que doncs, està preparat per lidiar amb els greixos, però tu no et venen greixos per via parenteral. Quan tu injectes l'esqualè o un derivat de l'esqualè, com l'ASO aquest 3 o, per exemple, el MF54, que tots van ser usats amb la vacuna pandèmica de la grip, quan tu injectes això, s'esvera el sistema immunitari i fa una resposta molt potent. Però aquesta mateixa resposta potent fa que després hi hagi una associació amb malalties autoimmunitàries. Què et vull dir amb això? Que una cosa és la part teòrica, contra la que ja veus que no tinc res, una altra és la constatació pràctica, que vacunes que primer deien una dosi n'hi ha prou, després en calen dos, després en calen tres, després en calen quatre, n'hi ha, que de vegades necessites fer cinc dosis i a més té una durada breu, la Diane Harper, que és la de la vacuna del papiloma, diu que tal com s'està administrant la vacuna del papiloma, al cap de 5 anys ja no podem assegurar, si és que té efectes protectors, que continuï aquest efecte protector. I a més, cada vegada que la dones, que l'has de donar amb múltiples dosis, si no mirem-nos el calendari, cada vegada que la dones has d'injectar, junt amb aquella vacuna, una substància que és tòxica, que és irritant pel sistema immunitari, perquè si no fas això no hi ha una resposta suficient per part d'aquest sistema immunitari. Aleshores, això, què em sembla que seria important de fer? Un estudi de nens vacunats versus no vacunats, quin tipus de patologies tenen a llarg termini. Els tenim, aquests estudis? És obvi que els hauríem de tenir. Doncs no els tenim, no pot ser això. Aquests estudis no existeixen. Jo vaig estar esperant un estudi, que és l'estudi alemany més important que s'ha fet en pediatria en els últims anys, un estudi que eren dels 0 als 18 anys, i van anunciar, quan van començar aquest estudi, era un estudi de cohort, prospectiu. Quan van començar van dir, una de les parts importants, perquè a Alemanya hi ha molts nens no vacunats, hi ha tot un corrent no, dels Heilpraktiker i d'altres que tenen molt clar que no volen vacunar els fills, i és un 15%, em sembla, de la població alemanya que no estan vacunats. Llavors van dir, això no es tracta de res antiètic pels qui creiem en les vacunes, sinó mirem aquests nens i estudiem-los comparativament de forma prospectiva amb els altres nens. Bé, aquest estudi tan important alemany ja s'ha publicat i la part de les vacunes no ha sortit. Per què no ha sortit? Com és? Jo, les preguntes que jo tinc te les passo tu, eh? Jo us recomano un llibre que ha sortit ara, perquè me'l va enviar a l'editorial, jo ja el tinc en anglès, però ha sortit ara en castellà, i potser us dic malament el títol en castellà, però el títol en anglès és Dissolving Illusions, i el títol en castellà és Dissolent o Dissolviendo Ilusiones. L'autora, són dos autors, però la que jo conec és Suzanne Humphries, si de cas us dono la referència, per si algú... Suzanne Humphries és una nefròloga dels Estats Units. I a ella què li ha passat? Doncs diferent a la seva manera, però una mica com jo, una metgessa científica que no mai havia qüestionat les vacunes, ella fa la seva feina com adjunta en un hospital universitari i no tenia cap problema amb això. Però es va adonar que hi havia, de vegades, malalts que ingressaven, no de vegades, va haver-hi un moment on els malalts seus que ingressaven a nefrologia, perquè ella era l'adjunta de nefrologia, resulta que abans que ella els anés a veure, ja els havien mirat la temperatura, mirat la pressió, com és normal, i administrat la vacuna de la grip. I quan ell arribava, eren malalts que entraven i entraven amb una cosa aguda, no? Si no t'ingressen a l'hospital, i menys als Estats Units, que cada vegada més estància curta i si poden t'operen al carrer. Que ja els havien posat la vacuna i ella, doncs, bueno, primer ho va observar i diuen, sí, que hi ha un nou protocol. Llavors li va semblar que la, diríem, incidència de
insuficiència renal o d'empitjorament d'aquesta insuficiència, doncs era més que la que estava acostumada a veure i va qüestionar, és que ara no la veig, la que he fet la pregunta, perdona, i va qüestionar de dir, escolta, i això, aquesta vacuna, perquè més venen amb febre i venen, sabeu que abans dèiem no es pot posar la vacuna si es té febre, ara no passa res. Abans no es poden posar dues vacunes al mateix dia, ara no passa res, cinc vacunes, tot de cop, no? O sigui, això ha anat canviant i ha canviat molt ràpid. Les vacunes és la part de les farmacèutiques que més beneficis dona, és lògic, perquè són com medicaments per a la gent sana, no? És tothom. I aquí no hi ha qüestió de diagnòstic ni res. Tothom cada any i ja ho tenim, no? Això no és conclusiu, això que estic dient, però són les dades que jo, no, penso i que em semblen importants. Doncs Susanna Humphries diu, no sé, això de, potser aquestes vacunes no ho veig clar, i més si venen amb febre no vull que els hi posin, doncs tranquil·lament, no? Fa la seva noteta i diu, els malalts no posar la vacuna fins que jo l'hagi avaluat, cap problema, ho deixa allà posat. Al cap d'uns quants ingressos més, arriba i diu, sí, sí, ja li hem posat la vacuna. Diu, no, que jo havia dit que no els hi posessin, no, que primer vull veure què passa amb el malalt. Oh, no, no, però és que ens han dit que això és un protocol. Com un protocol? Primera vegada a la seva vida, amb una senyora adjunta d'hospital universitari, que les seves ordres mèdiques es veuen superseded, això diuen en anglès, no?, com superades, per unes directrius que venen de vés a saber on, de l'administració de l'hospital o dels grups que s'encarreguen dels protocols aquests, i que van en contra del seu criteri mèdic, que ella... Primer era una cosa petiteta, un dubte senzill, però després, quan es van a trobar en aquesta oposició, i no us explico tota la seva història, però ja es veu per on va, llavors va començar a enfrontar-se contra això i a dir, bueno, però jo en els meus malalts no vull que els hi posin la vacuna. Això, com una mena de maquinària que li va semblar que no estava basada en cap evidència i tenia una força que era inadequada, i ara faig un paral·lel, jo he anat a fer la xerrada sobre la vacuna de la grip amb una escola de salut pública coneguda que es diu Bloomberg, que és la d'Estats Units, la del John Hopkins, de l'Hospital John Hopkins. El John Hopkins, les meves companyes de residència, que ara són adjuntes al John Hopkins, estan esverades perquè els obliguen a vacunar-se de la grip, tant si volen com si no volen. I ells diuen, però és que jo no... M'he mirat l'evidència científica i alguna s'ha llegit tots aquests estudis que jo he fet, diu, jo no crec que hi hagi prou evidència, per tant, jo no me la vull posar, aquesta vacuna. No pot ser. O sigui, aquesta pressió que està existint està fent que algunes persones, i entre les quals jo m'hi conto, diguem, totes les alarmes fan pum, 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 i s'han aixecat. Llavors, quan m'he mirat llibres, que jo, l'estudi meu directe, l'he fet d'aquestes dues vacunes que us he dit, això ho deixo clar, però clar que m'he llegit altres llibres, no?, sobre vacunes. Jo us recomano un llibre d'un autor que es diu Richard Halvorsen, és un pediatre britànic, que és, em penso, dels més ben documentats fins ara, va vacuna per vacuna i diu com ha començat aquesta vacuna, quina és l'evidència que tenim, això que ho tenim tots molt clars perquè és com ens ho expliquen a les facultats, no? De dir, una malaltia horrorosa que matava milers de persones i a partir de la introducció de la vacuna baixa. Molt bé, i què ha passat amb l'escarlatina? Tu tens vacuna per l'escarlatina? No n'hi ha, oi? I d'escarlatina no n'hi ha. Ah, és que té alguna cosa a veure amb la millor nutrició, amb les millors condicions. Si tu mires exactament les dades originals, no només els gràfics que posen en segons quins llibres d'epidemiologia, comencen quan tu tens aquí un valor d'incidència, de mortalitat, per exemple, d'aquesta malaltia infecciosa, posa la tosferina, per exemple, o el sarampió, la que sigui, tens aquí una incidència, aquí et posa una fletxa que diu introducció de la vacuna i la incidència cau de cop. I dius, home, està claríssim, no? No és mentida aquesta gràfica, el que passa és que et falta aquest tros. Si t'haguessin posat el tros d'abans, dels 50 anys abans, hauries vist que a principis, per moltes d'aquestes malalties, per la majoria d'aquestes malalties, quan comença a millorar les condicions de vida, el que en diem avui en dia determinants de la salut, que sabeu que el determinant de la salut més important no és la genètica, ni és el comportament individual, ni és si fumes o no fumes, si beus o no beus. El determinant primer de la salut és la pobresa. A la ciutat de Barcelona, el barri de Nou Barris i el de Pedralbes, la diferència avui, 2015, la diferència en esperança de vida és de 8 anys. De 8 anys a la mateixa ciutat, entre Pedralbes i Nou Barris. I direu, oh, és que la gent de Nou Barris fumen molt. Doncs no, que fumen més els altres. És a dir, això en cap estudi que jo he vist és atribuïble a factors individuals, és atribuïble que tu, si tens una feina precària, si no saps si podràs l'endemà fer de jornaler o no fer de jornaler la teva criatura, qui vols que te la cuidi, que, o sigui, l'estrès que comporta la pobresa i la mala nutrició, i avui en dia amb els supermercats que hem passat de pagar, em penso que era 60% dels ingressos, fa 100 anys anaven pel menjar i 15% per la vivenda, i ara 60% van per la vivenda i 15% pel menjar. No, però això no és broma.
O sigui, el menjar és molt important. I què ha passat amb la nutrició? Quina mena de, no, d'entrada de vitamines, de proteïnes, proteïnes encara, però de, diríem, nutrients que ajuden en aquest benestar. Com sabeu, hi havia els nens dels barris obrers completament en espais sense aire pur, sense l'exposició al sol, tot el tema del raquitisme. Això va canviar quan van millorar les condicions generals de la població. Doncs el sarampió, la tosferina, totes aquestes malalties que ens ensenyen que estan erradicades a partir de la vacuna, si vosaltres mireu els 50 anys abans de la vacuna, passen, o sigui, comencen un descens en picat. Comencen el descens abans de la introducció de la vacuna. I quan s'introdueix la vacuna, en algun cas, que ara no recordo quin és, encara fa un pic que puja una miqueta, però la majoria segueixen baixant. I l'exemple que voldria que penséssiu és l'escarlatina. L'escarlatina no hi ha vacuna. I l'escarlatina com ha marxat si no hi ha vacuna? Ah, perquè com que no hi ha sarampió, no hi ha escarlatina. Ah, sí, mira, molt bé, estupendo l'argument. O sigui, no hi ha suficients arguments, i sobretot per mi els més importants són, però per què no hi ha aquests estudis? Si tan fantàstiques són les vacunes, per què no fem un comparatiu? La Cochrane diu, no hi ha cap evidència d'això que se'n diu en anglès herd immunity, que vol dir, no sé com es tradueix, la immunitat del grup, no? Herd és el ramat, com, no? Però és la immunitat de grup, en diem, no? Quan diem així? Sí, immunitat de grup. O sigui que tu, si és que hi ha un 90%, primer deien un 90%, després ja han dit un 95%, ara ja estem al 98%. O sigui que la noció d'immunitat de grup, aquesta no s'ha demostrat mai que existís. Per lògica, és com lo de les vacunes, perquè no? Si tu tens suficientment gent, talles la transmissió de les malalties i, per tant, aconsegueixes que fins i tot els que no s'han vacunat doncs estiguin protegits. La teoria està bé, però a la pràctica, això la Cochrane també en els seus estudis, demostra que això no s'ha demostrat. En concret, ara estic pensant en l'estudi de Tom Jefferson de la vacuna de la grip. Quan es diu els qui atenem a persones vulnerables, no, en un hospital, ens hem de vacunar per evitar que transmetre la malaltia, no? O els qui estan de cuidadores o de cuidadors amb tercera edat, etc etc. És a dir, que si tingués coses més tancades i més maques, te les diria, però és compartir-te on t'estic en aquest moment. Els llibres Richard Halvorsen o aquest de la Suzanne Humphries són, diríem, bueno, això el fan pensar, i fan pensar de manera que cadascú després prengueu la vostra. I el del Richard Halvorsen, com que és orientat als pares i per nens, al final posa un calendari de vacunació alternatiu. O sigui, diu, si tu t'has llegit aquest llibre, perquè ell explica la seva història igual, no? Era un metge que estava d'acord amb les vacunes, però va tenir un problema amb el primer fill, llavors va començar a pensar què passava, etc. Doncs si tu igualment els hi vols posar les vacunes, almenys diu un parell de coses que em semblen essencials i que jo aquestes les firmo completament, que són: vigila que no hi hagi adjuvants, vigila, però si no hi ha adjuvants igual no fa efecte, bueno, però vigila que no hi hagi adjuvants, perquè jo no li posaria mai alumini, després de tot el que sé de l'alumini. L'Assemblea Nacional Francesa, que és el Parlament, no? Les Corts Franceses, l'Assemblea Nacional, al març del 2014 va fer una sessió, o sigui, el Comitè de Ciència associat a l'Assemblea Nacional Francesa va fer una sessió de tot el dia de només parlant de l'alumini a les vacunes, de la toxicitat de l'alumini de les vacunes. Quan va acabar, i és una cosa molt dinàmica perquè parlen de 10 minuts, parlen experts de tot el món i parlen 10 minuts només, perquè és una cosa oficial, no? 10 minuts, 10 minuts, 10 minuts, i parlen moltíssima gent i donen un ventall molt ampli del que se sap sobre l'alumini a nivell químic. Hi ha gent que parla que no són metges ni res, són químics, i expliquen de l'alumini, i hi ha gent que, doncs, donen la versió clínica. Després d'aquesta sessió, el Comitè Científic de l'Assemblea Nacional Francesa va recomanar a França una moratòria de totes les vacunes que tenen alumini. I no s'ha fet, però no s'ha fet per interessos polítics, polític o el que sigui. O sigui, el panel científic no va dir, bueno, no se sap, més o menys. El panel científic va concloure, hi ha prou evidència com per posar una moratòria, principi de precaució. Principi de precaució, jo no puc dir, però hi ha prous indicacions per, si volem fer medicina basada en l'evidència, posar una moratòria i fer l'estudi com cal, que és aquest estudi a doble cec, en el cas que ens ocupa, i és un estudi a llarg termini. Els estudis que jo conec sobre les vacunes, inclosa la del papiloma, són estudis que de vegades és tan ridícul com 15 dies. Si tu al cap de 15 dies de l'administració de la vacuna no t'ha passat res, estupendo. O sigui, vol dir que, en principi, si et mors al cap d'un any, home, no direm que això és de la vacuna, no? Això és no entendre els mecanismes fisiològics. Ja acabaré amb això perquè és molt... Però una última cosa, hi ha uns investigadors de Mainz, d'Alemanya, que van publicar un article, per mi, molt important, perquè diu
nosaltres, els adjuvants, era sobre els adjuvants aquests de l'oli, sobretot, però diu, l'efecte que hem vist en animals és un grup d'investigació que barreja no, com diferents professionals i tenen també investigació en animals. Diu, els estudis que hem vist en animals, els resultats que hem vist en animals quan se'ls donen aquests adjuvants adjuvantats amb oli, emulsions amb oli, és que el que fan és augmentar la incidència, o sigui, interfereixen amb el sistema immunitari de manera que hi ha un increment o hi pot haver un increment potencial d'arteriosclerosi, de malalties artrítiques no infeccioses, de colon irritable o de malaltia colònica i de malaltia neurodegenerativa. Aquestes quatre patologies són tan prevalents en la societat civilitzada que en diem actual que si no ho busquem, si no fem l'estudi, pot estar passant i no ens n'hem adonat. Pot estar passant que els vacunats i sobretot amb més increment de vacunació estiguin tenint un increment de totes aquestes patologies, però tu, això no es realitza al cap de 15 dies ni al cap de 2 anys. Això és una distorsió del sistema immunitari que es pot manifestar al cap d'anys. I llavors l'única manera de fer-ho és un estudi que sigui prospectiu i unes cohorts, i és el que estan demanant aquesta gent que parlen així, la Susan Humphries, el Richard Halvorsen i tota una associació de metges que es diuen International Medical Council for Vaccination, una... Tots aquests el que diuen és fem l'estudi. Llavors, clar, a mi m'impressiona això, com a persona que busca la veritat, m'impressiona perquè no és que aquests diguin volem prohibir totes les vacunes i els altres diguin volem fer estudis, és que és al revés. O sigui, aquests diuen, encara que sapiguem que la vacuna de la grip no va, la posem igual perquè si no farem un caos de salut pública. I els altres diuen hem de fer un estudi i hem de ser valents i fer les coses doncs, des de l'evidència. Això és el que puc dir a dia d'avui. Ui... I perdoneu que m'allargo, però és que és un tema... Hola. Bueno, només una última cosa d'això, amb les vacunes. Jo ho vaig revisar aquest dia passat, però com que no estic al dia, jo crec que ara aquí a Catalunya posem una vacuna de l'hepatitis B el dia de néixer, no? O sigui, el nen neix i aquell mateix dia se li posa. És veritat, això? Ho dic bé? Al cap de quan? Els 2 mesos, llavors seria... Ah, perdona, això és als Estats Units. Estats Units li posen al néixer. Que sí? Anglaterra també. Sí, sí, és que vaig mirar diferents calendaris. O sigui, hi ha llocs, Estats Units, Anglaterra, que els hi posen el dia de néixer, li posen aquesta vacuna. Aquí no, ho fem els 2 mesos. Doncs els 2 mesos, jo no sé, potser vosaltres ho coneixeu, perquè no em presento aquí com una experta només de la de la grip, sí, les altres, però potser vosaltres ho sabeu, però jo no conec. Precisament el que jo vaig estudiar a la carrera, i encara crec que és vàlid, és que la llet materna, aquesta lactància materna els primers mesos, és molt important perquè el nadó encara no és prou desenvolupat el seu sistema immunitari per poder fer els anticossos i fer una resposta immunitària com il faut, no? Plena. I per tant, molt important aquests anticossos protectors que li venen per la llet materna. Aleshores, si per una banda tenim aquesta immaduresa del sistema immunitari dels nadons i per l'altra li donem una vacuna als 2 mesos, això com lliga una cosa amb l'altra? Com estan els estudis que ho validen? Però no vull parlar jo més perquè n'hi havia que volíeu. Bueno, una pregunta et volia fer. Bueno, gràcies per aquesta conferència. I perdona que no et veig. Ah, sí, sí. Sobre el tema que has dit dels medicaments orfes, sí. El tema del clorit de sodi, que sí. Has dit que l'MS, que s'està fent estudis sobre la malaltia de la L, si ens pots, bueno, si ens pots dir alguna cosa més. Em va arribar alguna conferència de Dolça Revolució que parlava d'això, però no sé si amb càncer també s'estan fent coses. I si vale. Realment... Bueno, d'això del clorit de sodi, amb l'ELA et puc dir que m'he llegit, que és molt curtet, són 2 pàgines, aquesta declaració de medicament orfe. Això és molt important perquè el títol d'aquella conferència que vam fer era MMS o clorit de sodi, medicament o verí. No? Llavors, almenys és medicament orfe oficialment a Europa. No? I això no vol dir que, evidentment, els verins i els medicaments ja sabeu que es distingeixen amb la dosi. No? O sigui que si et prens la dosi que no toca, allò és un verí i et... Llavors, amb la L, el que diu aquest informe oficial de l'Agència Europea del Medicament és que s'ha observat un resultat o un efecte del clorit de sodi regulador dels macròfags. O sigui, en concret, posa aquest mecanisme. I clar, regulador dels macròfags, en el cas d'una malaltia que desconeixem la causa però que té a veure amb una desmielinització que en part està mediada per aquesta funció de degradació del sistema immunitari, aleshores això és un possible mecanisme per poder incidir sobre aquesta desmielinització. Per tant, seria a través dels macròfags, però aquest WF10,
us he dit que la indústria havia desenrotllat i que és essencialment el mateix que clorit de sodi, però en lloc de ser, o sigui, el clorit de sodi davant de l'àcid es torna diòxid de clor. Doncs diòxid de clor, l'altre és tetraòxid de decaclor, i de fet els estudis que he revisat d'aquest WF10, allà diuen que els estudis preliminars, i ara ja està comercialitzat això, i es dona en casos tan dispars, aparentment, com pot ser una malaltia autoimmunitària, amb el càncer de pròstata, amb l'hepatitis C, amb la sida, i doncs, potser encara me'n deixo alguna més. És a dir, aquest tipus d'ampli ventall que dius no pot ser un medicament que curi tot això, és que no cura tot això, sinó que, en tot cas, el que faria és poder estimular el sistema immunitari de la persona i incidir sobre les malalties infeccioses de manera que elimina la seva acció antimicrobiana in vivo, també seria constatable. I el més important del clorit de sodi, que és el que a mi més em motiva parlar-ne, però no només, perquè també he vist altres coses, el més per mi impressionant va ser quan hi va haver aquestes companyes del monestir que eren de Quènia i van tornar de Quènia, n'hi va haver una que va tornar amb febre alta i va dir tinc la malària perquè l'havia tingut moltes vegades. Això és una anècdota que us estic explicant, però perquè sapigueu. I clar, jo no li he fet la prova, jo no sé si tenia malària o no tenia malària. Ell em va dir tinc la malària i jo li vaig dir doncs jo tinc aquesta substància que ja l'havia provada i sabia que es podia ingerir sense perill, però no sabia si podia actuar sobre la malària o no. I li vaig donar la dosi recomanada i ell en poques hores es va trobar tan bé que quan se'n van tornar a Quènia, se'n van dur, em va demanar la substància i després, això ja fa 4 anys que va passar, la seva mare s'ha convertit en la metgessa del poble, perquè porta les dues ampolles aquestes i a tothom que agafa la febre li dona les gotes. Jo no hi he anat en aquest poble, no ho he vist amb els meus ulls, però és per mi prou proper quan això ho he posat junt amb altres estudis que, doncs, estudis n'hi ha un, però altres testimonis que diuen que m'han vingut a veure el monestir i m'han dit jo estic recuperant a l'Àfrica i el que faig és fer servir l'MMS, etc. Per tant, aquest és l'ús potencial de l'MMS que a mi em sembla més urgent de desenvolupar i el que està passant, però ara això és tot un altre tema, però està passant que als Estats Units ara hi ha un judici contra un noi que venia a l'MMS i que li demanen 37 anys de presó per vendre l'MMS, que és aquesta substància que aquí la podeu comprar i que... Llavors, ell em va demanar si jo podia anar a testificar d'experta mèdica, li vaig enviar el currículum i tot, i el jurat, que és a Washington, no Washington DC, sinó Washington l'Estat, m'ha rebutjat com a experta mèdica, però no pel currículum, bueno, de Harvard, que jo he estudiat a la Universitat de Harvard, em van escriure de la Universitat de Harvard dient-me el Departament de Justícia d'Estats Units acaba de demanar tots els seus currículums de Harvard, tot el que tenim de vostè, de personal, acadèmic, tot. O sigui, van fer com una investigació i m'han rebutjat amb un, diríem, argument, que és dir, és que en aquest senyor l'estem acusant per haver fet contraband de la substància clorit de sodi. No té res a veure amb si és bo o no és bo aquesta substància per la salut, això no té res a veure. Per tant, a vostè no l'admetem com a testimoni perquè és que aquest no és el tema. I en aquest noi igual ara li posen aquests 37 anys de presó. És a dir, que quan jo parlo de temes d'interessos, no, puc fer-ho des d'un punt de vista d'interès acadèmic, però també, no de cop, o sigui, això m'ha passat fa uns mesos, no? Quan et poses una mica visible en aquests temes, doncs també et van arribant informacions que a mi em fan parlar com he fet aquí, doncs amb tota la intento, no? No, dir del que conec i del que sé, però també doncs no evito els temes polèmics, perquè em sembla que doncs si tingués una família a alimentar i visqués de la meva feina de metgessa, potser evitaria els temes polèmics. Però com que no és el cas, no? Doncs jo no ho faig a la lleugera, però home, em sembla que ho puc fer, no? Perquè no. Tinc un interrogant sobre l'autisme i vacunes. És a dir, jo m'ho he sentit dir que algunes vacunes, vull dir, que algunes vacunes produeixen l'autisme. I això ho tinc un interrogant que realment no sé si hi ha alguna cosa de veritat o no. Vale. Jo aquí l'autisme jo entenc que és un cul de sac, diguéssim un calaix de sastre més que un cul de sac. És a dir, jo no entenc l'autisme com una entitat clínica definida, única, amb causa única, i no és. És a dir, autisme és una etiqueta diagnòstica, per desgràcia, que ha augmentat d'una forma altre cop, és com el de les epidèmies que abans deia, no? Tot i que és diferent, perquè les altres, jo crec que molt bona part, les altres, vull dir, la depressió juvenil i també els nens hiperactius, tot i que també reconec que hi ha un problema real, però de vegades el que hi ha és una etiquetar com a problema alguna cosa que uns anys abans s'hauria etiquetat diferent. En part, però amb els autismes no.
O sigui, amb els autismes no és un problema d'etiqueta, és un problema que aquell nen perd la seva capacitat de desenrotllar-se amb normalitat i queda en una situació moltes vegades de dependència i d'incapacitat de comunicació, que és terrible per tothom que se l'estima, i començant per ell o per ella, no pel nen. O sigui que això és una realitat, i els números també te'ls dic de memòria, però ja els deveu saber, són una cosa així com, no ho sé, un nen de cada 500 i ara és un nen de cada 50 als Estats Units. Això són els números, eh? O sigui, venim d'un de cada, i amb uns 20 anys, eh? Un de cada 500 o si no més, eh? Potser tu saps, Laura, però era, saps? O sigui, una cosa, com a mínim un de cada 500, i tu vas mirant i progressivament cada any la incidència augmenta, i l'última que jo sabia era d'un de cada 100, que és horrorós, o sigui, un 1% d'autisme, però l'última que he vist als Estats Units és un de cada 50, sobretot entre els nens, no? Sembla que els barons una mica més que les nenes, em sembla. O sigui, que aquí hi ha un problema i és un problemàs, no? Llavors hem de activar i hem de veure i hem d'estudiar. Què penso jo de lo de les vacunes? Jo penso que, de fet, l'autisme seria, si fas així com una superfície, no? Que diguis, mira, el cos té les seves defenses, té els seus recursos, té la seva manera d'encaixar tòxics, infeccions i estrès i tot el que vulguis, no? Però clar, això no és infinit, no? Llavors, tu imagina't un nen completament sa i que no ha patit res, doncs posem-lo aquí, en aquest contínuum, no? Si aquest nen resulta que, doncs, ja ha tingut administració de substàncies tòxiques, sigui perquè, doncs, ha nascut prematur i li han donat que, per altra banda, s'ha de fer, no? Doncs una sèrie de substàncies, o perquè la mare ha tingut algun problema i ha pres el que sigui, sigui perquè després les vacunes, que jo crec quan es comencen a donar, sobretot si tenen els adjuvants, i abans, perdoneu el parèntesi, he dit adjuvants, i ho mantinc, però a més he dit preservants, que us hi heu fixat, o sigui, el mercuri no és un adjuvant, l'alumini és un adjuvant, que vol dir, posem alumini a les vacunes perquè irriti més el sistema immunitari, perquè faci efecte, i si no posem adjuvants, que n'hi ha de vacunes sense adjuvants, doncs no tenim cap garantia que aquella vacuna faci res, perquè el cos no és tonto, i si tu li poses un bitxo que comença a replicar-se, es disparen totes les alarmes. Si tu li poses un tros de proteïna, diu, estupendo, passi, passi, molt bé, envia 4 macròfags, li fan, no?, un, com es diu això, en bàsquet, el... com pressing, li fan un pressing en allò i se l'emporten al fetge i diu, apa, adéu, i han acabat. És de lògica, dir, com vols que el cos confongui un virus viu que s'està replicant a una velocitat, no, de milers de milions per cada segons, que confongui això amb un tros de proteïna morta? Clar que reacciona, però és una reacció que no té res a veure, no? Llavors es posen els adjuvants. El preservant, el mercuri, no ha estat mai un adjuvant. O sigui, no tenim cap evidència que el mercuri ajudi a que el sistema immunitari funcioni millor o tingui una resposta més forta. Llavors, per què posem mercuri? Que també és neurotòxic. I a més, de vegades barregem mercuri i alumini, que tots dos són neurotòxics. Bueno, posem el mercuri perquè és un preservant. I què vol dir un preservant? Fa que el fabricant, i també el farmacèutic per derivació, aquella vacuna no l'hagi de caducar, no l'hagi de llançar al cap d'un any, li durarà 2 anys. Això és un preservant. O sigui, el mercuri és perquè no s'infecti la vacuna. No, és igual que poses mercuri en una ferida, doncs per això es posa el mercuri. Diu, oh, però el mercuri, us en recordeu, del termòmetre, que si cau és una cosa esveramenta, allò, no? No, home, però segur que té menys dosi. Ja, menys dosi. I quantes hem dit que en posàvem cada dia, que venen a vacunar-se els nens d'avui en dia? Quantes dosis els hi posem? I això, quins estudis hi ha, acumulatiu, al cap dels 2 mesos, els 6, els 18, el que sigui, els 12, el calendari vacunacional, on estan tots aquests estudis? No hi són. No pot ser que no hi siguin. No? Llavors jo, clar que penso que les vacunes és un factor coadjuvant, no penso, les vacunes són la causa de l'autisme, però jo crec que les vacunes tenen molts números per ser un factor coadjuvant important, sobretot en casos com són nens que les mares diuen, és que el vaig portar a vacunar, a la nit va fer un crit, que no és... algunes està descrit com un clic característic, i si tu mires el fulletó de la vacuna, diu que això pot passar, o sigui... Hi ha la majoria d'experts vacunòlegs que conec diuen que, clar, que es pot produir amb les vacunes, de fet es produeix sovint una encefalopatia de baix grau, però no passa res perquè el cos se'n cuida, no passa res fins que passa. I quan passa, doncs, per exemple, ja hi ha hagut casos. No? Hi ha casos als Estats Units, i potser aquí també, però jo conec els d'allà, que hi ha persones que tenen el seu fill o la seva filla, que ara té 20 anys, i que tenen un paper que diu això li va causar la vacuna i tenen compensació per això. O sigui que... Saps que no és un misteri, això. És obvi que les vacunes poden fer un quadre de deteriorament neurològic que sigui diagnosticat com un autisme o que formi part d'això. Quin tant percent hi ha? Jo això ja no ho sé. No? Llavors,
Quina és l'actitud bona per mi? Doncs separar, com he dit al principi de la xerrada, completament, de forma urgent i total, no? Tots aquests interessos de la realitat de la investigació mèdica i de la comercialització o del fer arribar els medicaments perquè ho puguem estudiar, i sempre, ni que fóssim completament separats dels interessos econòmics, sempre tindrem límits, això també ja ho he dit, bueno, però no en tinguem més dels que ens toca tenir. I llavors, de cara a uns pares, doncs jo diria que s'ho estudiïn bé, aquests llibres i això que els hi recomano, i sobretot si decideixen no vacunar, que busquin un pediatre de confiança que els doni suport. Perquè jo també he vist molts pares que decideixen això i llavors es troben amb molta oposició, moltes dificultats. I clar, l'estrès tampoc és bo, potser se li han estalviat l'autisme al nen i els agafarà una altra cosa de tant estrès que li agafa, que pot ser molt, molt fort si no tens una xarxa de suport, no ho dic amb tota la seriositat, no? Sempre hi ha risc-benefici. Llavors, si algú decideix que no, o decideix algunes sí i algunes no, com el Richard Halvorsen, que us he dit abans, diu evidentment cap adjuvant, o sigui, no n'hi posis ni una, i si te l'has de pagar de la butxaca te la pagues, si pots, clar, però no li posis adjuvants, no li posis cap preservant, no té cap sentit, diu, molt bé, doncs, escolti, li pago la vacuna i després les que li sobrin les llença, m'entén? És que no té, per mi això és un risc absolutament fora del que jo considero riscos acceptables. Ni en absolut un mercuri posat perquè la vacuna duri 2 anys. Doncs la vacuna dura menys i, sobretot, sabent, com també crec que sabeu, que les companyies farmacèutiques són les companyies del món, de les companyies del món, que més guanys tenen. Que més per sobre dels bancs, per sobre de la indústria de l'armament. I això us estic citant un informe que es diu Oxfam Intermón, i és l'informe que es va publicar fa 2 mesos, no? Que deia, si seguim així en el món, a l'any 2016 hi haurà l'1% de la població mundial haurà acumulat més riquesa que el 99% restant. I Oxfam Intermón és de prestigi, eh? Vull dir, no us penseu que és una cita que es pugui desvalidar tan fàcilment. Eh? L'1% més que l'altre 99%. Jo vaig tenir interès a dir, ah, doncs qui són aquest 1%? No? Anem a veure qui hi ha aquest 1%. Doncs hi havia els banquers, sobretot empreses de banca, sobretot empreses asseguradores, no només mèdiques, però sobretot mèdiques, les asseguradores mèdiques, i hi havia les farmacèutiques. Llavors, quin sentit té que tu li permetis a una de les companyies, i quan diem més guanys, recordeu això, l'1% respecte al 99%, que tenen guanys astronòmics extraordinaris que no saben on posar-los i que jo no vull ni saber on van a parar aquest capital immens, on què s'inverteix, en aquestes companyies, perquè guanyin encara més, tu poses a risc el teu fill perquè li posen una miqueta de mercuri, que potser és tòxic, però bueno, el nen ja ho superarà. Però això què és? No pot ser. Bueno, no pot ser de cap manera. No? Llavors, ni alumini ni mercuri, i deia Halvorsen també, en el cas de la triple vírica, posar-la per separat. Perquè és que això és una moda recent, diguéssim, com que han augmentat tant les vacunes, ja s'ha comprès que si els hi dius als pares vinguin dilluns, dimarts, dimecres, dijous, divendres i una vacuna cada dia, escolti, que no podem, bueno, doncs els hi posarem juntes. Ah, on està la investigació? Abans de fer la triple vírica hi va haver una investigació sobre això, efectes secundaris, si és que hi havia, perquè tu li dones això i perquè en aquella criatura, que no sé, quan es posa la triple vírica, la primera? 2 anys o? A l'any? A l'any. Doncs aquella criatura que té 1 any i que no tenim els estudis que, no, complerts ni molt menys, no els tindrem mai, però no tenim suficients, en aquella criatura, ara tu, el seu sistema immunitari, de cop vols que et faci els anticossos per 3 virus diferents? Bueno, ja pot, no? O no? N'hi ha que podran i n'hi ha que no podran. I per què aquesta, diríem, incrementar la possibilitat que aquest nen després tingui malalties autoimmunitàries? Perquè, home, li estàs estressant el seu sistema immunitari d'una forma que no sabem, bueno, sí que ho sabem, és a dir, en qualsevol vacuna et posarà aquesta possibilitat d'efectes secundaris. Que hi ha un tant percent de nens que tenen efectes secundaris, això ho sabem segur. Llavors és, no, una praxi, beneficis i prejudicis, què tenim d'evidència pels beneficis, què tenim pels prejudicis i després la decisió de cadascú. I per mi el més important de dir en un fòrum com aquest és, a part de el que cadascú en privat vulgui fer i vulgui fer amb la família, que com a col·lectiu, no? Jo això ho dic també pels metges i infermeres i a tothom, que mai de la vida, donem suport a un intent de fer les vacunes obligatòries. O sigui, donar-li a l'Estat la capacitat d'entrar per via parenteral i d'accedir, diguéssim, en aquesta, en el que és dintre del cos de la persona, i això no ho faria mai de la vida perquè, doncs, ja ho veieu que no me'n fio de l'Estat. Clarament. Ens queden, de moment, 3 paraules demanades i possiblement tindrien que anar tancant, i en qualsevol cas jo crec que ens queda pendent continuar
en un altre moment, bueno, perquè ja, clar, ja ha generat moltes coses, però bueno, Teresa, penso que... Hola, bona tarda. Primer de tot, felicitar-te per l'exposició que has fet tan, tan interessant. I anant amb el tema que parlaves de vacunes i dels infants, vull dir, tot el tema de la vacuna de l'hemococo, que és el primer arc, que hi ha hagut que sí, l'Associació Espanyola i Catalana de Pediatria l'aconsellava, però en canvi la va entrar a la calendari de vacunes. Ara he llegit fa poc, l'any 2016 tornarà a entrar, perquè m'imagino que torna a venir tot el tema de les eleccions i tot això, doncs és una manera de fer propaganda, perquè també hi ha hagut comunitats autònomes que són gratuïtes i d'altres que no. És una vacuna cara, que a vegades els pares es plantegen si, si aquest cost de la vacuna, a part de si té la seva validesa com a vacuna, és un cost molt elevat, que més s'ha d'anar a comprar fora d'Espanya perquè aquí no n'hi ha, i també passa el mateix amb el tema de la varicel·la. M'agradaria que m'expliquessis una miqueta com veus tot aquest tema. El tema del Prevenar, jo el que sé és la del pneumococ, no? Amb el pneumococ estava clar que hi havia un, no me'n recordo si era la soca 29 o quin el número, no? Que era el responsable, sobretot, d'aquesta possibilitat d'una pneumònia que pot ser fatal amb els nadons i, per tant, doncs, va entrar aquesta vacuna com la solució perquè podia prevenir contra aquesta variant del pneumococ, que era, a més, no era com la, el cas de la, del virus del papiloma humà que tenim, no? Aquest, el 16 i el 18, que se suposava al principi que eren el 70%, després es va dir Espanya en realitat només el 55, ara sembla que torna a pujar, però que hi ha 100 variants que poden infectar d'aquest virus, sinó que era, semblava un cas molt més fàcil, diríem, des d'aquest punt de vista de disseny científic i terapèutic. I el que va passar és que, a mesura que es va donar aquesta vacuna, aquest nínxol ecològic d'aquesta soca va desaparèixer perquè realment era capaç d'evitar la infecció per aquesta soca i va entrar una altra soca. Aleshores, torna a ser, això que ara t'explico, això és el que jo sé d'aquesta vacuna i ara m'hauria d'estudiar per posar-me més al dia, però això que acabo d'explicar sí que és interessant perquè és un mecanisme biològic, o sigui, una cosa és la teoria i després és la pràctica. I tu, quan agafes la pràctica, dius, molt bé, matarem aquest virus, no? Eliminarem aquest, estupendo, diu, molt bé, nínxol ecològic i ara em vindrà, no sé, els que teniu horta, doncs això passa, no? Poses i treus aquella mala herba i després també una altra, llavors hi ha la gent que diu, no, horta ecològic, això és un equilibri, que llavors és un altre tema, no? I orientes d'una altra manera el que pot passar als pagesos. Jo no sé si sabeu, sóc amiga del Josep Pàmies, no? Aquest pagès bastant conegut a Catalunya, amb els Tèvia i tot això. Ens vam conèixer el 2003, crec que era, quan ell li havia anat de part de la Marina Geli als Mossos d'Esquadra a arrencar-li tots els conreus d'estèvia, perquè el 2003 encara no estava oficialitzat això perquè la Coca-Cola no havia patentat l'estevina encara, i ara ja està patentada l'estevina i vas al supermercat i tot és estèvia, no? Tot estèvia i tot per tot arreu estèvia. Però així ens vam conèixer i el Josep Pàmies era un pagès que feia servir tots els, diríem, agrotòxics i totes les substàncies que doncs que semblaven necessàries per poder controlar les infeccions, en aquest cas en el context de l'agricultura. I ara doncs, ha passat amb aquesta altra visió més d'intentar trobar un equilibri i, per tant, fer servir controladors del creixement de males herbes, etc., però que siguin substàncies que hi entren en simbiosi moltes vegades, o sigui, és una altra mentalitat. I jo, clar, ja sabeu que en medicina també hi ha aquest corrent i a mi em sembla important que s'avaluï en cada cas. El Prevenar, per exemple, jo no el recomano, però perquè m'he quedat amb aquesta informació. Ara m'hauria de posar al dia, però això és el que jo vaig veure i això és el que et puc dir d'aquest. I de la varicel·la no me l'he estudiada, diguéssim. Però em sembla que hi ha, de la varicel·la sí que he llegit alguns informes que no era cert aquestes morts, que fins i tot s'ha dit que hi ha hagut algunes morts, 3 o 4, no? Catalunya, o... i en canvi quan mires, això no coincideix amb les dades del mateix Departament de Salut de la Generalitat. O sigui que m'hauria d'estudiar per poder dir alguna cosa. Aquesta. I per descomptat, ja que he parlat del papiloma humà, que... o sigui que el virus del papiloma humà no es pot dir que sigui la causa del càncer de coll d'úter. Això per què ho dic? Perquè si tu tens de cada 100 infeccions del virus del papiloma humà, només hi ha un 1% que comença a fer aquest procés de displàsia, aleshores, si fos la causa, tu tens la causa, doncs tindràs la conseqüència. O sigui, no per definició, sinó per lògica del que us estic explicant, el càncer de coll d'úter és multifactorial. I aquesta multifactorietat, fins i tot, hi ha vegades en què el virus no es detecta i hi ha el càncer de coll d'úter.
Llavors, quina és la causa del càncer de coll d'úter? Que el virus hi jugui un rol, jo no en dubto que sigui així, però que l'orientació del càncer de coll d'úter s'ha de fer d'una altra manera i sobretot s'ha de fer una prevenció dirigida a la subpoblació que té risc de morir per càncer de càncer de coll d'úter, que no és la població general. I ara el que està passant és que hi ha aquesta incidència d'efectes secundaris subdiagnosticats, per això que us he dit, del temps, i que aquests efectes secundaris afecten a nenes que, segons les estadístiques i els estudis que tenim, la seva probabilitat de morir de càncer de coll d'úter és molt inferior a la seva probabilitat de quedar-se afectada greument. Jo he tingut una nena adolesa que em va venir a veure amb cadira de rodes després de la vacuna i fent calacions i altres coses, ara ja camina. Però, o sigui, els casos existeixen i existeixen. Sabeu que hi ha una associació d'afectades per la vacuna del virus del papiloma a Espanya, que doncs, no sé quantes són les nenes afectades, però jo conec a la presidenta i, de fet, mira, aprofito per si us interessés, Alicia Capilla es diu, que vingués un dia a fer un col·loqui amb ella perquè parla molt bé i és una dona... La seva filla va ser una d'aquelles de València que va estar a la UCI, que van ser dues nenes, no? Dues noies, i ara està bé, s'ha recuperat la seva filla, però clar, ella això la va... No? I tot el que ha passat, o sigui, és com la Susanna Humphries, hi ha coses a la vida que passen, però tu, quan et trobes amb que la cosa no lliga, és quan totes les alarmes es disparen i ella, doncs, continua activa amb això i jo em penso que seria un tema també, potser, però, bueno. Bona tarda, Teresa. Gràcies per les teves aportacions que ens estàs fent passar una estona molt agradable amb aquest intercanvi. El Departament de Salut és una iniciativa molt tendra, fa 3 anys, va impulsar el projecte Essencial. La iniciativa aquesta recull identificar pràctiques que tenen poc valor, pràctiques clíniques que tenen poc valor amb el seu ús i fins i tot donant alternatives o recomanacions alternatives. Tot just fa 3 anys, per citar-ne de les darreres, una d'elles, de les més recents, ha estat, per exemple, no practicar o no fer una radiologia simple doncs amb un quadre d'abdomen agut. O bé no prescriure i administrar benzodiazepines per motius d'insomni a la gent gran, entre moltes. Ja porten 3 anys. És una iniciativa que neix amb l'aliança entre professionals i la pròpia administració, però era impensable fa molts anys pensar de que aquestes iniciatives que identificaven els propis professionals que fan cada dia la seva assistència en són conscients, estem plegats de veure accions o prescripcions que no aporten, com bé dius en algun moment de la teva conferència, gens o cap valor. I el fet de que l'administració ho reculli, jo volia preguntar-te què caldria fer més? Perquè entenem que anem per un bon camí. Però què caldria fer més? Quines passes més se li hauria de demanar a l'administració perquè aquests projectes, aquestes iniciatives, fruit d'aliança entre l'administració i els seus professionals, anessin amb un caràcter de no solament de recomanació, sinó que fossin més vinculants? Gràcies. Ai, més barat perquè he mirat l'hora i és tardíssim i ara haurem de... L'última, que és que m'he anat emocionant però jo he d'anar... Però contesto això... Jo... Sí, és que... És a dir, a mi em sembla... perquè anomenes l'administració, no? Llavors, anomenant l'administració i aquí en el nostre país avui, jo de fet tinc 3 prioritats que no, de seguida el cor i el cap em va cap allà per dir es poden fer de coses moltíssimes, però si aquestes 3 no les controlem i no les controlem aviat, no les girem de cap a on estan anant, em temo que aquestes iniciatives, fins i tot les que hi ha, aviat diràs que no sé què ha passat i ja no hi són, ni les que hi ha ara. No? I aquestes són, o sigui, Catalunya és un dels llocs on s'està privatitzant la sanitat d'una forma més, diríem, com una allau, no? D'una forma més accelerada. Sabeu que Madrid ho van aturar, la privatització, la Marea Blanca va aturar i aquí no ho estem aturant. No? Aleshores, què vull dir amb la privatització? Aquí a Catalunya hi ha ara el 4th holding europeu en sanitat perquè s'han ajuntat el grup Quirón, que tenia la Clínica Quirón, la Delfos i la... Quina? La Tecnon. La Tecnon, la Delfos... Ah, la deixeu-s.
i quina és la que no. Quirón, Tecno ni Deixeus. No? El grup Quirón tenia aquestes tres, s'ha juntat amb aquest, el Capio, aquell, que és l'ISD, com se digui, que era, no?, a nivell de xarxa també de prestacions sanitàries, el més important, junt. Amb aquests dos junts han fet el quart holding europeu. I un podria dir, oh, que bé, veus, Catalunya creix, creix amb les empreses. No, no, ni Catalunya ni res. El tant per cent d'aquest, més important d'aquest holding és, no se sap què és. Bueno, sí que se sap, se n'hi diuen fons voltor. I aquests fons voltors són, també n'hi diuen, capital d'alt risc. I aquest capital d'alt risc vol dir un negoci d'aquells que avui és i demà desapareixerà si això ja no és rendible. O sigui, és haver lliurat a la part de les finances actuals que té més risc, és a dir, que té més possibilitat de fer una gestió que és extractiva, de xuclar tot el que es pot i després deixar una situació de caos, com ha passat en altres sectors de l'economia, hem lliurat aquí la part que crec que hauria de ser, si no, la més privilegiada, de les més privilegiades, que és aquesta sanitat. Això ho podríem revertir. O sigui, aquestes decisions, tu pots tenir lleis anti-holding, perquè no, ja n'hi ha en altres llocs, tu pots tenir un procés, però jo crec que això és una de les coses que a mi em preocupen més a la sanitat avui. Aquests passos accelerats. El segon és aquest projecte que es diu Visc Més. N'heu sentit a parlar d'això, també? És un projecte que s'havia aturat perquè els diputats de les CUP van denunciar de què es tractava i que ara, aprofitant la Setmana Santa, xum, ja s'ha aprovat, diguéssim, i també es podria aturar si la ciutadania, els professionals, també ho volguéssim. Què és el Visc Més? El Visc Més té a veure amb la venda de les dades personals de sanitat. Però això està aprovat, a Catalunya, s'ha aprovat ara la setmana passada, o fa dues setmanes. Clar, diran, ep, que les vendrem encriptades, ningú li dirà el seu nom i cognom. Doncs si busqueu una mica i feu recerca, veureu les denúncies que hi ha hagut a Holanda, perquè l'encriptació no és que no la facin, sí que la fan, però tu agafes les dades i les creues amb els censos i ja tens tot, perquè hi ha prou dades comunes. Tu encriptes el que és el nom i la identitat d'aquella persona, però hi ha prou dades públiques de les persones avui en dia com per fer un creuament amb un programa escaient i que tu t'identifiqui la persona sense cap dubte. Per tant, a nivell internacional s'està intentant frenar això i aquí a Catalunya estem tirant endavant un factor més que desnaturalitza tot això que tu em deies és exactament el que ha de fer la medicina. Doncs amb tots els límits, tot això que ja hem dit, però va, associem-nos, pensem, les radiografies en cas d'abdomen doncs, sembla que no ens ajuden a prendre decisió terapèutica, doncs no les fem, evitem una radiació, una complicació, un cost, anem a... Tot això és bonic, tot això és fonamental, tot això és el que hauríem d'estar fent. Però jo perquè m'he anat amb aquest, perquè sento administració, ja m'esvero, i llavors me'n vaig aquí perquè, clar, si no estarem fent la nostra feina de formiguetes, que és molt important i que l'hem de seguir fent, només faltaria, però clar, aixecaràs el cap i et fumaran una trompada que et deixaran sec, no? I, per tant, aquesta és la segona, i la tercera és el tema dels consorcis. O sigui, a Catalunya hi ha més o menys un 20% de la sanitat avui en dia en mans del que se'n diuen consorcis. Consorcis públics, no consorcis privats. Doncs bé, aquest 20% acumula el 95% dels casos de corrupció. Perquè quina diferència hi ha entre un consorci i l'ICS directament? La diferència és que el pressupost de l'ICS ha d'estar aprovat pel Parlament. O sigui, el pressupost de l'ICS fins ara, o la sanitat, a Catalunya era un 20 o un 25% del pressupost general. O sigui, és molt important, clar, tota la despesa sanitària. Doncs a veure qui l'ha d'aprovar aquests pressupostos, els parlamentaris, que per això els hem escollit. Però si és un consorci, aleshores el control parlamentari passa a ser a posteriori. És a dir, clar que hi ha possibilitat de controlar-ho, perquè això és un ens públic, no? Però és a posteriori. O sigui, tu primer tens un ens, que és un consorci, que fa els seus pressupostos, que pren les seves decisions, que es gasta els seus diners, i després podem fer una comissió d'auditoria que vagi a veure si ho han fet bé o malament. Amb la qual cosa, imagineu-vos el temps que passa, imagineu-vos la complicació difícil que és demostrar segons quines coses, i mentrestant el mal que s'hagi fet ja està fet. És a dir, que és un sistema que ja es veu per què el 20% de la sanitat a Catalunya acumula el 95% dels casos de corrupció, perquè és muntat un sistema que ho permet. És un sistema que és molt més, no dic que no hi hagi, pugui haver-hi corrupció directament en un hospital de l'ICS, però és més complicat a aquest nivell. És més complicat perquè això té unes necessitats de ser aprovat prèviament, diguéssim. No? Llavors, aquests tres són coses per aigua, són coses generals, però que a mi em semblen fonamentals. Perquè
abans ha dit la Núria, que estava asseguda aquí, que li havia agradat una cosa que deia jo, que és des de baix, no? Que les coses es fan des de baix. És que jo el que veig és això, a la gent no els has d'inspirar per fer les coses bé, això és el normal. La gent que estimes la teva feina i fas, el que passa que hem d'evitar que hi hagi botes que el que fan és impedir que passi el que passaria si aquestes, diríem, forces negatives, aquests desincentius, aquestes pressions i aquestes decisions, que tu pots estar en un hospital treballant, quantes coses s'estan desmantellant ara per les retallades, no? Per exemple, em deien l'altre dia el tema de l'assistència domiciliària o ambulatòria de la malaltia mental. Si eren pioners al món, gairebé, era una cosa excel·lent, no? Aquí, i això no es fa en dos dies, això eren anys i anys dels grups que tu em deies ara, no? De persones que constaten una realitat, veuen els problemes que hi ha, fan uns primers passos, s'associen, és una feinada de formigueta, i això no hi ha pressupost, fora, tot tallat, no? Se n'han d'anar a l'ambulatori, han d'ingressar o han de fer... I qui diu això, els PADES, per exemple, són excel·lents, o han estat fins ara aquí. O sigui, una altra de les iniciatives modèliques de Catalunya, o que havia sigut Catalunya pionera, per poder fer una atenció en el malalt a casa, que en diem terminal, o que doncs, ja no és curable, i això... Igualment, les retallades estan afectant i estan desmantellant això. Per tant, jo diria, més que donar massa indicacions de com s'han de fer les coses bé, perquè això el que ho sap és el que ho està fent, i cadascú en el nostre lloc tenim moltes idees de què es podria fer, és com la força que puguem tenir com a col·lectiu la fem servir per evitar que... Bueno, i l'altra, l'última, d'això que estic dient, que també és igualment important, no? Són això del TTIP, si n'heu sentit a parlar, el Tractat de Lliure Comerç. O sigui, el Tractat de Lliure Comerç és nosaltres fent aquí la formigueta i per aquí, bé, un tractat que harmonitza o que, diríem, està per sobre de tota la legislació que puguem tenir, i una de les legislacions més importants que tenim a Europa i no tenen als Estats Units és la del principi de precaució. És a dir, I malgrat això, la de coses que passen, no? Però aquí, a Europa, vull dir, si hi ha un industrial, també no només farmacèutiques o qüestió de salut, però qualsevol, un industrial que vol posar un nou insecticida o el que sigui al mercat, qualsevol industrial, sigui mèdic o no, que vol introduir un producte nou al mercat, ha de demostrar que no és tòxic o lesiu o que no fa mal. Això ho ha de demostrar. I, per tant, si no ho demostra, tu no li permets, no li dones la possibilitat d'introduir aquella substància. Ha de fer els estudis. Als Estats Units, no. Per fer l'economia més dinàmica, diuen no, pot entrar al mercat, i llavors, si algú té queixes que allò és tòxic, ha de demostrar que és tòxic. Això és així avui en dia, i es diu així, el principi de precaució, que és una figura legal a Europa, però no existeix com a figura legal als Estats Units. I un dels temes que ara està passant és el fracking de Pennsilvània, que han fet un fracking, hi ha hagut una contaminació d'aigües, de venes, diguéssim, fluvials i d'aquífers, i hi ha grups ecologistes que diuen això és el fracking, però ells han de demostrar que el fracking ho ha causat. Això i costa molt de demostrar, entre altres coses, perquè les substàncies que injecten amb el fracking no cal que diguin quines són. Llavors, com ho vols demostrar? Vull dir que ara me n'he anat del que m'havies preguntat, però aquesta és la meva resposta més honesta, de dir no falten idees a nivell de base, el que passa que ens hem d'espavilar i unir, perquè és un moment on aquestes altres decisions que es prenen més amunt poden coartar-les, i a mi m'agradaria que ho evitéssim. Això. Bueno, pues, moltes gràcies. Jo penso que ens has obert moltes temes, i a mi, jo em quedo una mica com dir, bueno, hem d'assumir el compromís d'aprofundir molt més en les evidències que tenim, de no creer-nos tant todo, sinó que i compromís de defendre a la població que de totes aquestes coses. Dius, bueno, quan trobem això, buscar les vies de denunciar-lo i, paral·lelament, construir o explorar estudis que puguin documentar la utilitat dels serveis que oferim les infermeres, que molts d'ells anirien a favor de no tenir que medicalitzar tant, perquè és veritat que totes veiem que quan nosaltres cuidem, ajudem a les persones a mobilitzar els seus recursos per afrontar la situació sense necessitat de medicaments, però això, bueno, com se construyen evidències tal i com s'estan valorant ara, o sigui que ens queden moltes coses obertes, però jo penso que sí que ens has encoratjat, no? Encoratjat per comprometre-nos una mica més en tot això que és bo. No? Vale. Moltes gràcies.